ja queda, sí, nosaltres quedarem aquí per presentar i ja. Bon dia. La veritat és que és un plaer tornar a tenir aquí aquest seminari, el segon seminari d'Història Medieval de Menorca, Societat, Economia, Institucions, i en aquest cas, evidentment, gràcies a tota l'organització que ha fet en Jordi Saura, que és becari de Medieval de la Universitat de Barcelona i que està ja en recta final de la tesi doctoral i que dona molt de goig poder tenir-lo aquí, que és el que ens agrada, que la gent que se'n va de Menorca que també sempre tingui una cama a la illa i sempre pensi en fer coses aquí, que crec que és la part important, diguéssim, de retorn d'aquestes coses, d'aquesta mateixa inversió que ha fet la societat menorquina perquè persones d'aquí puguin anar fora i que des de fora ens ensenyin coses. L'Ateneu està encantat d'organitzar aquests seminaris i tenim la col·laboració de l'Institut Menorquí d'Estudis. Li passaré la paraula a Cristina Rita en nom de l'IME i després en Jordi farà un poquet de presentació de tota aquesta. I moltes gràcies per estar vostès aquí i especialment, evidentment, a tota la gent que s'ha desplaçat des de Barcelona i que disfrutarem d'escoltar-los. Gràcies i bon dia a tothom. Moltes gràcies, presidenta, i bon dia a tothom. El meu paper només és de saludar a tots els que venen un dissabte de matí a escoltar una part de la nostra història que no és molt coneguda, per tant és important aquest seminari, per això jo vull donar les gràcies a l'Ateneu i principalment a en Jordi també, no? Que és el que ha fet la feina, és que fa la feina, però bueno, he de dir que sí que l'Ateneu és el que ha fet tota l'organització i l'Institut Menorquí d'Estudis evidentment col·labora, com ja ho va fer l'any passat, les primeres jornades. Jo crec que és molt important la feina que estan fent també els centres culturals, aquest teixit cultural que tenim a Menorca tan ric, perquè justament estan incidint darrerament en qüestions que són poc tocades. D'aquí unes setmanes tindrem també en el Cercle Artístic tota una jornada sobre l'època vicentina, que jo crec que també és molt important, no? que també és una part pues, que necessita més estudis i s'estan fent darrerament molt, com en aquesta d'època mitjaval, que tindrem un programa prou extens i amb aportacions de coses noves, no? Que és el que ens fa ganes d'escoltar. Pues, gràcies novament a l'Ateneu i a la presidenta i a en Jordi. Els hem passat programes, a l'entrada hi ha més programes i bueno, ja, si algú necessita algun més està ahí. Jordi, tens la paraula i ens presentes el curs. Gràcies. Moltes gràcies, Maiti, moltes gràcies, Cristina, en nom de l'Ateneu de Mo i de l'Institut Menorquí d'Estudis. En primer lloc, he d'agrair la col·laboració, sobretot de l'Ateneu de Mo, en Bep, en Patricia, en Margarita Orfila en especial, i també a l'Institut Menorquí d'Estudis per fer possible aquests seminaris, uns seminaris que són importants, creiem, per estudiar una època que, com molt bé ha dit na Cristina, és molt poc coneguda a casa nostra, un període medieval que és transcendental, és el moment de formació de la nostra identitat, la nostra cultura com a poble, però per una sèrie de circumstàncies, sobretot documentals, és poc conegut. Per tant, trobo de vital importància la celebració d'aquests seminaris i que sigui aquesta la segona edició, crec que és una cosa positiva que ens ha d'omplir d'orgull, no? Que hi hagi aquesta continuïtat, que les institucions que estan al darrere donant suport estiguin implicades amb això, i en aquest sentit estic content amb això, no? Com poden veure en el programa, no només se consolida la continuïtat, sinó que se talla d'exponents i la qualitat que ells representen a nivell de coneixement científic és d'alt valor, ho podran veure al llarg d'aquesta jornada. No m'agradaria ser molt llarg, perquè anem un poc justos de temps, tot i que
Hi haurà una baixa de na Begoña Pons, que al final no podrà venir aquí avui amb nosaltres, per tant anarem un poc millor, però jo m'agrada ser molt, molt puntual, com saben els qui me coneixen, na Margarita, na Maiti també és així, per tant anarem bastant quadrats en el que és el programa. Quina millor manera per obrir aquest seminari, aquests importants seminaris, que amb s'insigna ponent, l'honorable ponent que tenim avui amb nosaltres, el doctor i catedràtic emèrit de la Universitat de Barcelona, Antoni Riera i Melis. Totes les paraules que es puguin dir del doctor Riera es queden curtes. Una llarguíssima trajectòria acadèmica, científica, d'investigador, de professor, sí, com a membre de l'Institut d'Estudis Catalans, del qual va ser vicepresident, també, òbviament, professor de la nostra estimada Universitat de Barcelona, vinculat al Consell Superior d'Investigacions Científiques, des de fa poc fill il·lustre del seu poble Sant Llorenç d'Es Cardassà, i per tant hem de destacar aquesta obra monumental del doctor Riera. Les seves principals línies de recerca i els seus interessos giren entorn sobretot de la història de l'alimentació en la història, de la qual és un pioner, també de l'economia, del comerç, de la Reina de Mallorca, del qual alguns dels seus articles es van recollir fa uns anys en aquest llibre per la Universitat de Lleida. I també, òbviament, de dins d'aquest comerç de la Reina de Mallorca, la llana menorquina tan important de la qual us parlarà avui. Com podem veure, la talla d'aquest ponent d'avui és de primer nivell i segur que podran gaudir dels amplis coneixements del doctor Riera. Li tornem a regraciar. Doctor Riera està aquí amb nosaltres avui, amb nosaltres, haver acceptat acompanyar-nos fins a Menorca, és un trajecte a vegades difícil, no som especialment una cosa no aïllada. I per tant el convidam a pujar aquí a l'estrada amb nosaltres i oferir la seva ponència. Cal dir, a títol individual, per a nom de l'àrea de medieval del Departament d'Història i Arqueologia de la Universitat de Barcelona, fem ofrena d'aquest llibre a l'Ateneu de Mou. Llibre de... Sí, ara mateix. M'ha convidat i aquesta presentació tan amable del Jordi. Realment voldria parlar-vos d'una sèrie d'interrogants i alguns resultats de l'economia menorquina durant tota l'edat mitjana. Realment, parlar de l'economia menorquina a l'edat mitjana, com qualsevol altre aspecte de l'edat mitjana menorquina, és un problema perquè encara està força mal estudiada, és mal coneguda, i aquest desconeixement obeix a causes diverses, entre les quals sobresurten els ataturs que van cremar tots els arxius menorquins, excepte el llibre de privilegis de Ciutadella, que va tornar a ser retornat i està allà al Saló d'Actes. Aquest buit informatiu només pot ser cobert consultant la documentació referent a l'illa, però conservada fora de l'illa. A on hi ha documentació de Menorca? Especialment al Reina de Mallorca, a l'Arxiu de la Corona d'Aragó i a l'Arxiu Diestato de Prato. Mentre que la documentació conservada a Palma està recollida i registrada en bona part per un historiador autodidacte, Ramon Rosselló, per la conservada a Barcelona i a Prato només disposem de breus intents de sistematització fets per Jesús Ernesto Martínez Ferrando i per la Coral Quadrada, la professora que avui parlarà aquí. De l'estat actual dels nostres coneixements, malgrat aquest buit, es desprèn clarament que Menorca, a la baixa edat mitjana, va ser un territori amb una personalitat pròpia, ja que va ser de tota la Corona d'Aragó, allà on va preponderar més clarament la ramaderia damunt l'agricultura. Aquesta estratègia econòmica de potenciar la ramaderia va ser deguda en part a les condicions geològiques i climàtiques de l'illa, on predominen unes terres primes i una pluviositat entre 600 i 800 mil·límetres anuals, que afavoreixen, encara avui, molt més el desenvolupament dels plans naturals que no pas el conreu extensiu de la trilogia mediterrània. Menorca sempre va patir fam de cereals.
L'escassa extensió de l'illa, per més de 689 km quadrats, no arriba a 700, i l'estretor dels contrastes climàtics no permeteren tampoc l'organització de cap mena de circuits transhumans a l'edat mitjana. Des de quan devia començar aquesta especialització en la ramaderia? Probablement des de la prehistòria, però si més no, d'una manera clara, des de l'època islàmica. Sabem, per exemple, que aquesta especialització probablement hi varen tenir un paper clau, no varen ser els introductors, però hi varen tenir un paper clau, els pastors berbers, l'experiència ramadera del qual degué arrelar amb força a l'illa durant la dominació el moràbit i el moat. En el Tractat de Capdepera, pel qual Jaume I va imposar en 1231 la seva sobirania sobre l'illa i va permetre a la comunitat musulmana conservar la seva autonomia, la seva senyal d'identitat i totes les seves propietats, li va imposar en aquesta comunitat musulmana, com a contraprestació a l'acceptació de la seva senyal d'identitat, un impost anual integrat exactament per 900 almuds d'ordi, 100 de blat, 100 caps de bestiar oví adults, 100 caps de cabrum, 200 caps d'oví, 2 quintars de mantella i 200 vessants. Lo de la mantella és especialment important perquè era una raresa en aquella època. Realment, la corona d'Aragó apenas coneixia la mantella. Els musulmans l'utilitzaven i sabem, per exemple, que la mantella, quan arribava a Mallorca, l'enviaven, la reenviaven immediatament al nord d'Àfrica. Tenim proves claríssimes que quan se cobrava l'impost no se venien a un mercat mallorquí, no tenia demanda la mantella, l'enviaven a Ceuta, per exemple. És molt interessant la preponderància claríssima de la ramaderia damunt els cereals, que són quantitats petites, i sobretot la proporció. Fixeu-vos bé, un bou equival a 3 cabres i a 2 ovelles. O sigui, aquesta proporció, aquesta gran preponderància del bou en aquell moment, concretament. Sabem que també en Menorca va tenir capacitat per demet de pagar això cada any, de prestar auxilis extraordinaris en moments determinats. Per exemple, a l'estiu de 1269, Jaume I organitza una cravada, que no s'acaba de dur a terme, a Terra Santa, i exigeix un auxili extraordinari en els seus territoris. I sabem que va exigir a l'almoxèrif de Menorca 1.000 caps de bestiar boví. No sabem si se van entregar tots, però sabem que una part important se van entregar, a més de l'impost d'aquell any. O sigui, això és un impost extraordinari del mateix monarca. Anem a l'època del regne privatiu. Concretament, la conquesta i la colonització feudal, protagonitzades pels catalans i els mallorquins, i les mesures d'ordenació agrària i urbanística impulsades pels agents de Jaume II de Mallorca, van contribuir entre 1286 i 1311 a difondre el conreu mediterrani, bàsicament els cereals i la vinya. Tot i això, d'aquesta extensió del conreu mediterrani, la preponderància de la ramaderia es mantindria durant tota la baixa edat mitjana. Els colonitzadors feudals van ser capaços de continuar el llegat pecuari berber. De la incidència del sector pecuari en l'economia menorquina, però, només ens han arribat primeres dades indirectes, referent totes elles a la primera meitat del segle XIV. Per exemple, Jaume II, el 1300, en reglamentar la recaptació del delme de Menorca, estableix que el delme de la llana només es pagarà durant els 6 mesos següents a la tosa. El seu successor, Sanç de Mallorca, 15 anys després, va cedir la part que li corresponia del delme a la pabordia de Ciutadella, tot reservant-se'n, però, el delme, fixeu-vos bé, el delme de la llana, el delme del formatge, el del peix i el del porc, que devien ser, sens dubte, els més rendibles en aquella època. El mateix Jaume III, el rei, atret pel guany que generava el bestiar a Menorca, va adquirir, a 1331, la meitat d'una alqueria menorquina i hi va instal·lar un ramat. Els reiterats robatoris d'ovelles i de cabres, perfectament documentats, palesa que el creixement de les guardes desbordava la capacitat de control dels seus propietaris. Ja a l'època del regne privatiu, entre les illes es va establir un comerç de compensació. Menorca contribuïa a l'abastament de can, llana, animal de tir i cuirs de Mallorca i Ardissa, les quals, a canvi, enviaven cap a la Balear Menor que viure d'origen vegetal i sal, respectivament. La treta de bestiar degué créixer tanmateix a un ritme força ràpid, ja que ben prest les autoritats menorquines la varen haver de supeditar a l'abastament de can del mercat local.
El jurat de Menorca, el 1321, establiren que de cada 100 moltons que els carnissers mallorquins adquirissin a la illa, 15 animals que triarien ells haurien de ser desviats cap a l'escorxador local. Les mesures, malgrat la protesta que va provocar entre els carnissers mallorquins, varen ser ratificades 20 anys després. Aquesta càrrega específica tenia, però, una contrapartida. Les exportacions de can i de ramat en destinació a Mallorca estarien garantides fins i tot en les èpoques d'emergència. Quan s'ha prohibit la treta, aquesta treta no se podria aplicar a Mallorca. Per exemple, el lloctinent del governador de Menorca, en 1346, arran d'una escassedat i del preparatiu naval de Jaume III de Mallorca per recuperar l'arxipèlag, va prohibir terminalment les exportacions de bestiar, tot especificant, però, en el text de la prohibició que el vet no seria aplicable al contingent destinats a l'abastament del mercat interior mallorquí. El bestiar menorquí, abans de 1350, va circular també de Ciutadella cap a Barcelona. Per la cabanya menorquina, la demanda externa del bestiar deia constituir, durant l'època del regne privatiu, un factor de desenvolupament més important que no pas la demanda interna de carn o de formatge. Aquesta ramaderia, estant comercial especulativa, constitueix el tret principal de l'economia menorquina durant el regne autònom. Passem a la baixa edat mitjana. El plantejament comercial i especulatiu que ja havien caracteritzat la gestió de la cabana a l'època de la colonització feudal es van accentuar d'una manera claríssima després de 1350, a mesura que s'incrementava la demanda exterior de llana i carn. I els productes agropecuàries, corrents, pobres, de baix preu, arran de les innovacions experimentades pel transport marítim, s'incorporaven al gran circuit del comerç internacional. Les seqüeles de la Pesta Negra. La Pesta Negra, el 1348, i les ofensives navals de Jaume III per recuperar l'arxipèlag van tenir una especial incidència en el ja feble contingut demogràfic de Menorca. La brusca contracció de la mà d'obra rural va ser resquebalada parcialment durant dècades per l'arribada d'esclaus captius que supliren aquesta manca de mà d'obra. Sembla que, malgrat aquesta aportació externa de força de treball, pagesos i propietaris varen notar per mesures en, que els, en la mesura en què els permetien les seves possibilitats per un plantejaments intensius i varen tendir a concentrar el conreu en les àrees més fèrtils, lliurant nous espais a la pastura, és a dir, tornaren a donar preponderància clarament a la ramaderia respecte a la pastura. Un fet important que me vull aturar. Fins en aquest moment, fins a la Pesta Negra, els camps de Menorca eren igual que el de Mallorca i estaven oberts, no estaven tancats en paret de pedra seca, per una raó, senzillament, d'un dret d'empriu dels ramats. D'acord amb un sistema de la Catalunya Nova, el ramat de qualsevol propietari podien entrar damunt els rostolls i els guarets dels confrontants. Per tant, no hi podia haver parets. Quan no estava sembrat, allò era comú, dintre del terme. Cada terme era autònom. Això queda. Recordava una cosa importantíssima. La demografia de Mallorca era molt petita, per tant l'àrea conreada era petita i hi havia molt d'espai que era públic. Aquest espai públic n'hi havia de dos menes. Un espai públic que era del municipi, el Tornamaó, el Torna Ciutadella, aquest mai s'allogava, senzillament s'empleava pel carnissers per tenir els animals, per matar-los, etc etc. I la que es deia el terme de propis, que era comunal. I encara existia un altre espai a tot arreu, a tots els municipis de l'illa, que era de realeny, que el rei tenia erms, per tant, la gestió d'aquests erms estava confiada no en el municipi, sinó en els oficials reals de la zona. Per tant, hi havia el batlle del rei que administrava tot aquest sistema. Per tant, recordeu que fins a la Pesta Negra la personalitat de Menorca està basada en l'agricultura, però el paisatge, si véssim el paisatge aeri en aquell moment, no podrien distingir el de Mallorca del de Menorca, perquè realment aquesta característica vostra és posterior a la Pesta Negra. I precisament aquesta serà una de les grans aportacions de la baixa edat mitjana. És a dir, a partir de mitjan del 14 serà quan tot aquest sistema canviarà i adquirirà aquesta personalitat tan claríssima. La mortalitat que va provocar la pesta, l'esquinyament econòmic de les petites i mitjanes explotacions varen permetre a la noblesa local ampliar a bon preu, comprar barato, els seus dominis i tancar-los els ramats dels confrontants. Fixeu-vos-hi bé, aprofitant una conjuntura especial, molt especial, una crisi demogràfica, els poderosos aconsegueixen per primera vegada tancar els seus espais, evidentment, en els ramats confrontants. Per poder-los tancar, evidentment, han de construir les parets, les primeres parets. Tot això significa realment un canvi totalment unilateral
i sense base jurídica clara, la qual explica que provoqués una onada. Quina llàstima no tenir la documentació, quina llàstima no tenir-la, perquè ho han de fer a través de la Cancelleria Real, a través de la reacció del rei, no tenint les cartes que van enviar, evidentment, entre els perjudicats, que eren els petits propietaris, que de repent van veure com el seu ramat no podien entrar en el costat del gran propietari que ho tancava, i establiren, evidentment, una sèrie de protestes per tornar a restablir el sistema antic. Però, evidentment, el rei se va decantar clarament per la part dels grans propietaris, va acceptar aquesta primera privatització i tancament de les pastures i, concretament, va establir, a 1352, per exemple, és això el que he trobat estrictament, a 1352, per als cerimoniós, prohibeix terminantment la caça, a peu i a cavall, en les posicions, diu, tancades, la qual vol dir que ja hi ha posicions tancades al 52. La destrucció de parets, el qual vol dir que aquella gent se feia obrir pas, tomava les parets i introduïa el ramat en el veïnat intentant exercir el dret vell, i, com vos deia, prohibir terminalment la destrucció i el trànsit pels espais vedats. Surt la primera vegada la paraula vedat, sota la pena de 10 sous, per la qual el rei s'inclina clarament a favor dels grans propietaris i del tancament progressiu dels espais. En la dècada central de la centúria, arran d'aquest procés, la ramaderia degué experimentar a Menorca una important represa, com es desprèn de la volada que van emprendre aleshores les exportacions de bous, cavalls, llana i cuiram a Catalunya. Les vendes al Principat no van comprometre tanmateix la circulació de bestiar entre Menorca i Mallorca, que no solament es va mantenir en aquesta època dels anys 50, sinó que a més se va diversificar i se va integrar un element nou, el porcins. Els mallorquins ja no només compraven bous i ovins, sinó que també compraven a Menorca porcins. Els comerciants mallorquins van aprofitar el seu accés privilegiat a la cabana menorquina per reexportar, a més, part d'aquestes importacions de bestiar a Catalunya. Aquestes revendes van ser denunciades immediatament com a fraudulentes i per els interessos de Menorca i van ser denunciades pel governador davant els jurats de Mallorca, al·legant que, segons la normativa vigent, els ciutadans de Mallorca només podien adquirir animals a Menorca estrictament per l'abastament del mercat interior mallorquí, però no per reexportar els ramats, la qual vol dir que els jurats de Menorca reivindicaven el monopoli de l'exportació de l'excedent de ramats, evidentment, cap a Catalunya, pels mercaders d'aquí, evidentment. Per tant, de Mallorca, tot el que arribava a Mallorca havia d'anar a l'escorxador de Palma, als escorxadors dels pobles, però no podien ser reexportats. Tot i això, realment el contraband hagués estat molt gros, però demostra, en tota manera, que hi havia una cosa que fer. Tot això no té sentit si no hi hagués hagut un creixement i un excedent de ramat. Aquesta realitat, evidentment, va provocar, a més, que el governador de Menorca, com a represàlia per aquesta reexportació de ramat fraudulenta, de ramat menorquí per part dels mallorquins, establís que la quantia dels anyells que se quedarien a Mallorca, dels que triessin els carnissers mallorquins, que al començament, com recordava, eren 10, els carnissers venien aquí, anaven en els corrals, miraven el ramat que volien, triaven cada una de les peces i se les emportaven, les posaven en el port de Ciutadella, en el port de Mahó, i llavors el jurat de Menorca, el carnisser de Menorca, triaven les 10 peces més valuoses. Estableix que necessàriament de cada 100 anyells que triessin els carnissers mallorquins, 20, el doble, s'haurien de destinar necessàriament, preceptivament, a les carnisseries de Menorca. Els mallorquins, evidentment, reaccionaren ràpidament en aquesta, el que consideraren una ampliació totalment unilateral i il·legal d'aquest sistema, castigant amb un impost les importacions de ramat menorquí. O sigui que posaren un impost, estrictament, que no ho havien dit mai, un impost en aquest ramat com a represàlia per aquest increment de les peces que havien de donar. I aduïren com a causa, com és lògic, no m'estranya gent que fos així, que el carnissers menorquins, com que coneixien bé el ramat, es quedaven els millors 20 i ho deixaven els altres, els 80 parells, en aquest sentit. Per tant, a partir d'ara, pagareu un impost quan arribeu a Mallorca. Al mateix temps, tenien també notícies de que aquesta mateixa època, després de la Pesta Negra, hi ha un increment dels robatoris de ramats. Se queixen de robatoris de ramats. I, evidentment, tot això va obligar realment a les intervencions a intervenir en aquests fets concrets. Aquests robatoris de ramats que demostren clarament que
el ramat creixia més de pressa que la capacitat de control dels propietaris, perquè era un ramat sense pastors. Aquesta és una altra cosa importantíssima de Menorca. Una ramaderia molt intensa, molt grossa, sense pastors. Apenas hi ha pastors, o sigui, en aquest sentit. Després ja veurem aquestes originalitats. Això té avantatges, perquè estalvia els costos, però té un inconvenient, evidentment, que la vigilància del propietari damunt del ramat és feble i com a conseqüència és molt fàcil robar ovelles o cabres que estan, evidentment, a un erm sense que ningú les controli. A una illa, a on els sementers no garantien els anys normals la cobertura de la demanda interior de gra, les periòdiques crisis frumentàries podien esdevenir realment un flagell tan dur o més que la pesta. Concretament, això se va demostrar clarament en les seqüeles de l'any de la fam de 1373-1374. Han quedat molt reflectides la documentació coetània, especialment la Cancelleria Real, que és la que realment l'única que podem acudir. Les autoritats locals, per exemple, de Menorca, van haver de concedir moratòries de deutes per un període de 3 anys a les famílies amb més recursos que se van endeutar per poder comprar blat, cada vegada més que. Organitzaren, fins i tot, repartiment de pa gratuït entre els afamellats, enviaren 3 síndics a Catalunya i Aragó per adquirir-hi cereals i subvencionaren, fixeu-vos i bé, en 7 lliures, la manumissió d'esclaus. Recordeu que els esclaus havien arribat, evidentment, després de la pesta negra, els esclaus sars. I ara les manumiteixen. Els que tenen excedent de mà d'obra, no. Tenen excedent de boques que mengen. Per tant, que se'n vagin a menjar a Sardenya, a una època de fam, que se'n vagin a casa seva. La qual repercutirà, evidentment, en una manca de mà d'obra altra volta a damunt del mercat de Menorca. Una idea que heu de tenir sempre de Menorca és que va estar molt poc poblada durant tota l'edat mitjana. El dia va tenir un contingent baixant molt baix. Per tant, aquesta necessitat no és perquè les sobrant mà d'obra, sinó senzillament per evitar alimentar una població i que s'alimentés i que el problema s'atrelladés en el seu punt d'origen. Concretament, per exemple, la situació era tan greu, concretament, que 1375, un any després, les autoritats menorquines sol·liciten de les mallorquines que autoritzin, evidentment ho havien prohibit, la treta de blat, vi, figues i altres vitualles. Fixeu-vos bé, el que ve de Mallorca, blat, vi, figues i altres vitualles. Evidentment, tenien tot el dret de fer-ho, perquè si els mallorquins podien comprar, encara que n'hi traguessin 20 de cada 100, podien comprar anyells i bestiar a Menorca, inclús a les èpoques de restriccions, els mallorquins havien d'autoritzar la sortida de cereals i de vi cap a Menorca, inclús en les èpoques de restriccions. Era la contrapartida que hi havia. Per tant, podríem afirmar que des del regne privatiu, les Illes Balears, el regne de Mallorca, feia una unitat alimentària, se complementaven. La sal d'Eivissa abastia tot l'arxipèlag, el bestiar de Menorca complementava el dèficit de Mallorca i de Menorca, i els cereals i el vi i l'oli, no oblidem tampoc l'oli, i l'oli de Mallorca, evidentment, s'estenia per Eivissa i per Menorca. De totes maneres, la fuita, la manumissió d'esclaus, la mateixa mortandat que va provocar la fam, etc., va provocar, evidentment, que la situació demogràfica fos tan baixa que, per exemple, durant la guerra de Sardenya, el gener de 1376, en plena guerra de Pere el Cerimoniós contra Marià IV de Borea, el rei va haver de dispensar a Menorca, i va ser l'únic territori de la Corona d'Aragó, fixeu-vos bé, cap territori va obtenir això, va haver de dispensar a Menorca de contribuir amb homes armats a la defensa del castell de Càller. Perquè va considerar que la prioritat era defensar Menorca, que si anaven a Càller, el contingent seria tan poc que Menorca seria vulnerable. Per tant, va ser l'únic territori, Eivissa hi va haver de portar, inclús. Menorca va ser l'únic territori que no va haver de portar contingents humans en aquesta host real per aplicar aquesta revolta de Sardenya, aquesta eterna revolta de Sardenya. La meteorologia adversa, es diu una secada important, que va ser la causa d'aquesta fam, va provocar, a més de despoblament i de la fuita d'esclaus, la contracció de la cabana, especialment de la cabana de les famílies mitges i petites, ja que els pagesos menuts i fins i tot els mitjans es van veure obligats a vendre gradualment els seus ramats per poder comprar blat o farina primer. I després, quan ja no tingueren blat i farina, van haver de desviar cap a l'olla totes les reserves de cereals secundaris, ordi, cibada, llegums i segó, que abans se destinaven a l'alimentació dels ramats.
Acabades les previsions de queviures d'emergència, es varen veure abocades a sacrificar les restes dels ramats des de les cabres i les ovelles fins a la cobla de bous. Per tant, la fam, evidentment, va provocar una baixada de la ramaderia, especialment dels pagesos mitjos i dels pagesos petits. Però la mancança d'herba, com a conseqüència de la secada, va delmar també el ramat de les grans explotacions. A la reducció dels ramats van contribuir també les compres de moltons, cabrits i porcs per part dels carnissers mallorquins, que no la varen interrompre ni tan sols en la fase més dura de la fam. Seguiren exigint, evidentment, a canvi de deixar sortir blat de Mallorca, exigiren, evidentment, la compra per a comprar, encara que estigués en recés, la cabana. Per tal de regenerar la principal font de recursos de l'illa i reconduir el preu de la carn, del formatge i de la llana a nivells ordinaris, per al cerimoniós prohibeix, fixeu-vos-hi bé, 1376, dos anys després de la fam, prohibeix terminantment el sacrifici de cap ovella, sota pena de 10 morabatins, perquè l'ovella és reproductora, i per tant, matar una ovella significa matar l'ovella i tot el que podria produir. En aquest sentit, és una mesura que pareix estranya, perquè sempre havien abundat les ovelles, sempre hi havia hagut excedent d'ovelles, s'estableix això. Se podran matar, evidentment, xais, però no ovelles, en aquest aspecte. No diu res del porcs. El redreç de la ramaderia del segle XIV. Ben presten, però, recordeu, estem en 1376, ben presten, però, la documentació comença a registrar testimonis indirectes del redreç de la cabana menorquina. El canvi de conjuntura ja era ben palès sis anys després, pel vols de 1380, amb un avenç d'albedats a càrrec dels ens comunals, amb una expansió de la propietat privada de l'ús privat dels espais públics. Els robatoris de bestiar i el trencament de tanques per part d'aquests tius s'enfila fins a cotes que obliguen a 1282 a les autoritats menorquines a crear un cos d'encercadors destinat exclusivament a detenir els delinqüents i a establir una escala de sancions en funció del grau de reincidència d'aquests delinqüents, que anava des dels assots públics fins a la pena de mort, i a instaurar un procediment accelerat per jutjar-los sense possible apel·lació. Sembla que aquest protagonisme dels esclaus en els robatoris no respon tant a un moviment de protesta social per part d'una força de treball sobreexplotada i afamellada com a la seva instrumentalització pels respectius propietaris, que eren grans propietaris, en la pugna, en una època de creixement ràpid del bestiar, pel control de les pastures. És a dir, serien utilitzats com a força per augmentar la pròpia expansió, en aquest sentit, robant en el contrari. Aquesta hipòtesi d'aquesta utilització i instrumentalització de la mà d'obra esclava concorda bastant bé amb la sol·licitud que el jurat de Menorca ja havien adreçat sis anys abans al de Mallorca de que deroguessin la imposició que posaren quan varen elevar a 20 els menorquins els ramats que podien treure i que, per tant, gravaven les importacions ramaderes de Menorca. I les varen fer saber, és interessant aquesta carta, que venguessin altra vegada a comprar, evidentment, els anyells que ic són bons i grassos. Veniu a comprar anyells i aquí són bons i grassos. Sembla que els mallorquins, amb aquesta imposició, havia baixat una mica les compres, mai se van interrompre perquè Mallorca mai va ser autosuficient en camp, però devien tenir altres mercats alternatius. Per tant, els menorquins ja 1380 conviden en els mallorquins que deroguin aquest impost que gravava les importacions de ramat menorquí a Mallorca i que venguin a comprar aquí, diu que els anyells ic són bons i grassos. I acudissen, fixeu-vos-hi bé, pus valenterosament a comprar del dit bestiar en aquesta illa. O sigui, tornau a venir aquí que tenim bestiar bo a comprar. Recordeu que els anyells són bons i grassos, evidentment. Només parlant dels anyells, ben prep parlaré de la llana. A la primera dècada del segle XV, les compres de bestiar no sols s'havien reactivat, sinó que alguns ciutadans mallorquins, atrets per aquestes invitacions, com el solleric Guillem Bisbal, adquirien anyells a Menorca i no les traien de Menorca immediatament, sinó que les confiaven fins i tot en comanda a ramaders locals perquè els acabessin d'engreixar. Les compraven joves i magres, les deixaven aquí en comanda i després, quan estaven a punt de sacrificar, les traien, la qual vol dir que era més barato.
engreixant-los aquí que engreixant-los a Mallorca. Si no, haurien traslladat a Mallorca claríssimament. El darrer quadre del segle XIV, com a contrapartida de les esmentades importacions ramaderes des de Mallorca, circulaven entre Mallorca i Menorca que viures d'origen vegetal, sabent que ballaven aquestes compres en les ventes de blat, de filles, de vi i d'oli. Però s'hi ha afegit una cosa, això ja se l'anava a l'època del regne primitiu, però ara s'hi ha afegit un altre element, que és el peix salat. De Mallorca venia aquí a l'atxa, sardina i anxova. També s'hi han afegit material per a la construcció naval, trobant que Menorca importa de Mallorca pella, estopa i ferro. Els esvissenys acudien a Menorca per adquirir bestiar gros, tant de treball com de transport, i els menorquins s'abastaven de sal a les Illes Pitiuses. Punt important, la llana. La llana menorquina. La llana menorquina comença a ser coneguda a Pisa abans de final del segle XIV. Cap a 1390, a Pisa comencen a conèixer la llana menorquina. El redreç experimentat per la ramaderia menorquina durant la segona meitat del segle XIV no sol va incrementar la quantitat de la cabanya, sinó que va aconseguir una important depuració de la qualitat. La millora de les pastures i la culminació d'una llarga i acurada selecció genètica va permetre als ramaders locals obtenir, a més d'anyells bons i grassos, com deien, la llana més llarga i més fina de quantes es produïen aleshores a la Mediterrània. L'oferta de llana de qualitat, no pas la que han dels moltons, va atreure cap a Menorca les companyies toscanes. La primera companyia que se'n va donar d'aquesta cosa i que va enviar agents a Menorca va ser la de Francesco di Marco d'Attini de Prato. Per tal que l'actuació d'aquesta companyia serà analitzada per la professora Poral Cuadrado, no prescindeixo d'analitzar-la. Però no me puc estalviar de dir-vos que quedava ben clar que Prato i el d'Attini només volia llana. El formatge, que ara teniu tanta de fama i que teniu denominació d'origen, era un formatge que almenys a Itàlia, no es venia. Per tant, queda ben clar que no li envien formatge. I si ha de comprar el formatge, que el deixi a Mallorca, perquè és una ruïna, en porta-lo a Itàlia. A Prato, aquest formatge, ningú el vol. Per tant, tenim un producte d'altíssima qualitat i un producte que ningú el vol, que se'l quedin a Mallorca o a Menorca. Ja us explicarà en més detall la doctora Cuadrado en aquest sentit, però les cartes del Datini són molt expressives, del seu agent, són molt expressives al respecte. Els compradors es multipliquen i es diversifiquen ràpidament. Si el d'Attini arriba, evidentment, abans de 1400, a 1408 tenim ja que acudeixen a la illa en regularitat per comprar llana, a més del factor d'aquestes companyies florentines, agents i societats luqueses, saneses, mercaders pisans, mercaders llombards, romanyols, del marquesat de Monferrato i d'altres regions d'Itàlia. Fixeu-vos-hi bé la fama de la llana com s'ha estesa. Tot Itàlia del nord envia mercaders a comprar llana que, evidentment, lluiten uns pels altres i això provocarà una pujada de preu, com és lògic, un increment de la rentabilitat de la ramaderia. Per tant, com vos deia, des de 1410, aquesta demanda externa, especialment italiana, de fibra, esdevindria un importantíssim factor extern de desenvolupament de la ramaderia ovina menorquina. L'anàlisi de l'evolució de la cabanya menorquina entre 1411, quan conclou la documentació de Teniana de Prato, i 1450, que s'inicien els primers protocols notarials, aquests 40 anys, esdevé tanmateix una empresa difícil, no tenint documentació. I ens hem de passar amb una documentació de la Cancelleria Real, agafant el que podem, tenint el que tenim, i li hem de treure el partit el màxim possible. Per tant, tenim a la Cancelleria Real el que s'anomenen els viatges d'exportació. Se prohibeix una cosa i el rei immediatament ven autoritzacions pagant. O sigui, moltes vegades la prohibició no és perquè sigui necessària, sinó per poder tenir uns ingressos. Per tant, el guiatge és un dret de treta en una època que està prohibit. Per tant, tenim guiatges de treta conservats a la Cancelleria Real i també al Regne de Mallorca i sabem perfectament per aquests guiatges de treta que durant la primera meitat del segle XV, entre 1411 i 1450, van continuar d'una manera molt continuada la sortida de bestiar i de llana tant per part de mercaders mallorquins com catalans com italians. O sigui que, encara que no tenim la documentació, no podem quantificar quantes ni com és, sí que sabem que se va seguir exportant-se llana. Les estructures productives de mitjan del segle XV. Realment, a Menorca, imagineu-vos, amb aquesta activitat de compra de llana per mercaders estrangers,
la feinada que tenien els notaris. Per tant, aquí hi havia una quantitat de notaris considerable, tant a Ciutadella com a Maó. Aquests notaris, evidentment, apuntaven totes les compres de futur, etc, etc. D'aquesta producció de protocols notarials mos queden els restes d'un naufragi. Fins fa molt poc temps, realment, de tota l'època medieval menorquina, de tota l'època medieval menorquina, mos quedaren un protocol de Jaume Riudavets i quatre protocols de Jaume Comas, que evidentment cobreixen quasi bé el mateix període, mitjans del segle XV, del qual en parlarà evidentment el Jordi. Els aspectes que destaquen d'aquests tres protocols, que és el que he analitzat, demostren clarament que Menorca ja ha adquirit la fisonomia que té avui. És a dir, la base de l'estructura econòmica de Menorca a 1450 es basa bàsicament en la propietat mitjana. Hi ha gran propietat i hi ha propietat petita, però la més normal és la propietat mitjana, el que se diu les alqueries, que és un terme i una herència de l'època musulmana. L'aspecte que coneixem millor de les alqueries és, evidentment, el ramat, que apareix inventariat en els contractes de lloguer. No sé si aconseguireu veure perquè és molt petit i a més està en francès. Aquí tenim tota una sèrie d'inventaris dels ramats d'aquestes alqueries. Aquestes explotacions comptaven amb un conjunt de bestiar integrant normalment per dos parells de bous, unes 6 vaques amb el seu corresponent vedells, una somera, unes 200 ovelles i unes 3 trutges amb els seus porcells. De la magnitud i de la composició de la cabana es desprèn que es tractaria d'un predi d'una certa extensió que permetrien integrar una agricultura mediterrània extensiva amb una ramaderia intensiva. Dintre de l'economia d'aquestes famílies rurals, la guarda d'ovelles, que proporcionava llana, aquesta llana fina tan apreciada, formatge i anyells pel mercat, constituiria la principal font d'ingressos. La cobla de bous es destinaria a l'arada, pel conreu del cereal. Les vaques amb vedells demostren que s'hi practicava la recria de bovins, tant per la venda com per la renovació periòdica de la força de tracció. La baixa presència de braus, emperò, només documentada en les explotacions més extenses, indica que aquests ramaders intermedis depenien tanmateix dels grans per multiplicar el bestiar de la feina. És a dir, les vaques havien de ser cobertes per braus de grans propietaris. No hi havia brau dintre de la petita i la mitjana propietat. Els animals de transport, reduïts al mínim, tampoc no es podien reproduir dintre del mar de l'alqueria. Pel que fa al porc, la situació era semblant a la dels bous, ja que les famílies només comptaven amb unes poques trutges i amb el seu corresponent porcells. Pel que fa, que, evidentment, aquests porcells se destinaven al consum domèstic i es castrarien poc després de néixer. Cada any, per tant, el propietari hauria de portar les seves trutges al verro senyorial perquè les fecundés. Tot això havien de pagar. O sigui, per, evidentment, portar la vaca al brau i per portar la trutja al verro, tenia una compensació econòmica. Per tant, hi havia una certa dependència econòmica de la mitjana propietat a la gran propietat. Només en el cas de les ovelles, la coexistència equilibrada dels dos sexes en el ramat permetia una recria autònoma i sistemàtica d'aquest tipus de propietat. O sigui que els propietaris d'alqueries no tenien cap mena de problema per expandir i continuar la seva cabana ovina. La prioritat concedida a la ramaderia els obligaria, a més, en aquests propietaris d'alqueries, a restringir el conreu en els seus predis i aprofitar intensament els guarets i els rostolls. Durant tota la segona meitat del segle XV, algun propietari de ramats van optar també per l'explotació indirecta. Afortunadament, perquè aquesta és la que ens ha quedat reflectida en els protocols notarials. El procediment més utilitzat per l'explotació indirecta de les alqueries va ser el lloguer. Com posa de manifest, com vos deia, la informació continguda en nombrosos contractes conservats en aquests protocols. La causa més freqüent de la renúncia a l'explotació directa no era una estratègia econòmica lliurement elegida, sinó una situació d'emergència dels arrendadors, arran, per exemple, de la mort del cap de família. Els cedents traspassaven l'alqueria en tot el bestiar, tant de feina com de renda, i es comprometien a comprar anualment a un preu fix establert en el contracte la llana,
els anyins, el formatge i, en alguns casos, els anyells i fins i tot la mantella. Els arrendataris, a canvi, es comprometien a pagar un lloguer en metàl·lic, o més sovint en metàl·lic i en forment, i a realitzar tots els treballs necessaris per mantenir la fertilitat dels camps, especialment de les vinyes. La duració normal dels contractes eren sempre a curt termini, de 3 anys. S'havien de renovar, evidentment, periòdicament. El contracte d'arrendament, si les analitzem amb una certa cura, semblen ser més favorables pels arrendadors que pels arrendataris, ja que els arrendadors disposen de la comercialització de la llana, els anyells i el formatge, els productes amb més valor de canvi, així com un abastament d'un queviure bàsic com era el forment. L'estructuració interna de les alqueries, en petites unitats tancades per parets seques, aportava alguns avantatges importants. No vos he d'explicar com l'estructura interna, però jo la coneixeu perquè segueix sent igual, o sigui, aquestes partions realment petites, totalment separades per parets seques. Quins avantatges tenia, evidentment? Permetia que dintre de la mateixa explotació coexistissin les tasques agràries i les ramaderes, ja que els sementers quedaven protegits per aquestes parets seques de que un bestiar hi saltés i fes tala. Garantien al mateix temps, desplaçant els animals, quan no estava sembrat un camp, desplaçaven l'animal que pasturet damunt el guaret i que pasturet damunt el rostoll, garantien un adobament uniforme i sense costos dels camps. Permetien criar el bestiar sense pastor. Facilitaven la selecció, el munyiment i la tosa dels animals, podent tenir bastants avantatges. Per incrementar les respectives cabanes, els ramaders menorquins van optar per estendre el dret de pastura a tots els ems, guarets i rostolls, no vedats, no tancats, no vedats, del terme municipal. Per tant, els comunals, els propis i tots els rostolls i guarets no tancats estaven en pastura comuna de tots els ramats, de tots els ciutadans d'aquell terme. No podien passar en el terme veïnat, però sí dintre del terme quedaven absolutament oberts en els animals de la comunitat. Els ramats pasturaven en les respectives alqueries des de la darreria de setembre fins a mitjan de maig. O sigui, tot l'hivern i la primavera estaven tancats en els seus corrals de les pròpies alqueries. Durant aquest període, els animals es reproduïen i els seus propietaris formatjaven en la llet i els tonien. Durant l'estiu, a partir de la creu de la festa de maig, els animals pasturaven conjuntament per tot el terme sense pastor, evidentment pel terme dels guarets, els propis, els comunals, els rems, etc. Aquesta pràctica d'una pastura lliure i barrejada dels ramats amb un guaret col·lectius va exigir que el ramat de cada propietari hagués de ser marcat amb un senyal concret que permetés la seva identificació per poder exigir una indemnització al propietari en el cas que els seus animals penetressin en els vedats. Aquesta marca és interessantíssima perquè s'ha conservat alguna més tardana, o sigui del segle XVIII, que era exactament igual. Consistia en fer una sèrie de marques a l'orella dreta de cada animal. I a Ciutadella, concretament, hi ha el llibre de les marques, en la qual estaven registrats de qui era cada cosa. I quan hi havia un nou ramader, havia de proposar una marca nova, i evidentment el que controlava les marques havia dit si aquesta marca era prou diferent a qualsevol altra per no confondre, per tant havia de ser prou diferent als que ja existien. Per tant, des d'aquest moment en què el bestiar circula sense pastor, evidentment ha d'anar marcat. Al mateix temps, també, evidentment, va ocasionar, a més d'aquesta sort, l'aparició d'un càrrec nou, el Batlle de les Ovelles, estudiat pel Joan Pons pel segle XVIII. Qui és aquest Batlle de les Ovelles? Qui és aquest Batlle de les Ovelles? Existeix un Batlle de les Ovelles a cada un dels municipis, Maó, Ciutadella, Laió, etc. etc. Quines eren les competències del Batlle de les Ovelles? Les seves atribucions consistien en resoldre verbalment i en primera instància, sense documents escrits ni res, verbalment, i sense possible apel·lació, per tant, és una justícia immediata, tots els conflictes plantejats pels propietaris dels animals. Identificar els animals que havien penetrat en els sembrats aliens i establir la sanció, la quantia de la sanció a pagar pel propietari del ramat en el damnificat. I recollir el bestiar forà, el qual vol dir que el bestiar passava d'un erm a l'altre, i conduir-lo al seu terme. No li podia prendre cap represàlia. Senzillament el havia de recollir, com sabia que el bestiar era forà, per les marques. Per tant,
distingia entre el bestiar que coneixia les marques del poble i el que no era d'aquí el conduïa a l'altre poble, evidentment. Cada un feia el mateix, o sigui, això també era recíproc en el poble del costat. Què sabem exactament del final de l'edat mitjana? Seré molt breu perquè realment en sabem molt poca cosa. Aquestes dinàmiques agropecuàries que vos he explicat, aquest predomini de les alqueries, aquesta utilització cada vegada més intensiva dels comunals i aquestes pastures sense pastor lliure dels ramats entre un terme i un altre, tot això va coincidir amb una conjuntura política bastant complicada a Menorca, amb un context polític complex. A partir de 1420, la demografia i l'economia de Menorca entren en una fase de contracció degut a causes molt diverses. Desapareixeran els mercaders italians, ara veurem per què. Algunes d'elles derivades de la costosíssima política exterior d'Alfons el Magnànim, que va provocar un increment de la pressió fiscal i el tancament del mercat de la Corona d'Aragó als mercaders genovesos i a les companyies toscanes. La política italiana d'Alfons el Magnànim, la conquesta del Regne de Nàpols, era incompatible amb la política de Toscana i de Gènova. Per tant, el rei les va tancar els mercats amb gran desesperació, evidentment, dels ramaders menorquins i amb gran entusiasme dels catalans i els mallorquins que recuperaren el monopoli de l'exportació de la llana, que va seguir sent una llana excel·lent i ben apreciada, però ja no va arribar directament a Gènova a través de mercaders autòctons, sinó que va arribar a través de mercaders mallorquins i de mercaders catalans que la vengueren a bon preu a Toscana. Les demandes financeres del rei per finançar les seves costoses campanyes, la conquesta de Nàpols va tardar 30 anys en conquerir el reina de Nàpols, va ser presoner, la batalla de Ponça, etc etc. Les demandes financeres del rei constants, tenim concretament, no penseu que només demanava a Menorca, demanava per tot arreu, va deixar la seva dona, la regent, la reina Maria, un personatge interessantíssim, que encara demana esteu un estudi importantíssim com a personatge polític. S'ha estudiat una mica com a dona, com a història de les dones, ja m'interessaria que se fes un estudi del pensament polític de Maria de Castella. Realment, la deixa com a procuradora general de Catalunya i considera Catalunya i, per extensió, les Illes Balears i València, com el tresor a saquetjar. I el rei, amb una paranoia política totalment fora de lloc, demana diners, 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 diners constantment. La reina li contesta, amb unes cartes molt assenyades, senyor, cada vegada que me demanau diners, he de convocar les Corts, perquè no tenen diners, evidentment. Demano l'ajut que vos me deis. I les Corts, per acceptar-ho, me demanen contraprestacions. Els pagesos me demanen la llibertat de la remensa. Els senyors me demanen l'escripció dels pagesos a la terra. Per tant, cada vegada que vos me demanau diners, per treure'ls he de fer concessions que acaben col·lapsant la pròpia economia del sistema. Per favor, sigueu racional. He de mestir una esquadra immediata, envia un metal. Recordeu que el rei no tornarà mai més. O sigui, se'n va a Itàlia i no torna mai més. La reina no tindrà fills, ni siquiera engendrarà hereu. O sigui, ni siquiera complirà amb el dret primer de qualsevol rei, de tenir un hereu. Recordeu que el succeirà el seu germà, Joan II. I recordeu que la reina Maria, cansada d'aquesta situació, no morirà a Aragó. La reina Maria se retirarà a Castella i morirà a Castella. Quan va veure que el rei no tornarà mai més, i ella ja tornava realment molt gran, el rei nombra lloctinent el seu germà, que era rei de Navarra, Joan II, que arriba com a lloctinent, i la reina se retira a Itàlia. Evidentment, què passava a Menorca? Com ho resolien a Menorca? Menorca havia de contribuir, evidentment, amb una part. I el que feien les autoritats de Menorca era, senzillament, per poder aconseguir els diners, imposaven impostos. I, com que aquests impostos tardaven en recollir-se, per fer més de pressa la recollida, feien una emissió de deute públic. Venien censals i violaris, en aquest sentit. Què són censals i violaris? Són un sistema de deute públic molt, molt fàcil de fer, però molt perillós. Senzillament, a canvi d'un diners, se comprometen a pagar una renda. Aquesta renda pot ser vitalícia, evidentment, o violaris, o pot ser més que vitalícia, mentre no renunciï, perpètua, als censals. Normalment, podríeu pensar, i quina és la pensió que cobren? Ves, era un 10%. És a dir, que en 10 anys, el que havia comprat un censal ja havia recuperat el capital. I li quedava per pagar, per cobrar tota la vida, a la dels seus fills, etc etc. No sé que el que havia venut el censal el recuperés
per una quantitat negociada, evidentment, en aquest sentit. Era molt fàcil emmetre censals. Molta de gent comprava censals. Però també hi havia una cosa. Quan un passava el mateix que avui en la borsa, quan un ajuntament, com el de Menorca, emetia massa censals, els censalistes dubtaven que pogués pagar les pensions, no que tornés mai el capital, que pogués pagar les pensions. I com a conseqüència, com el deute públic d'avui, augmentava la taxa d'interès. Per tant, exactament igual que avui la lletra del tresor, evidentment, com més compromès estava la situació, més dolenta era perquè havia de donar els censals a pensions més altes a la mateixa quantitat. Evidentment, això provocava una mala entesa entre la gent per repartir-se socialment aquesta pressió. Això hi havien de participar tots. I, evidentment, qui controlava els ajuntaments controlava la distribució de la pressió fiscal. I qui controlava l'ajuntament, per tant, podia repartir. Per tant, hi havia una pugna entre els nobles de la noblesa vella, els nobles enriquits en la llana, el mitjan propietari d'alqueries, els pobres, tots ells intentaven, evidentment, pagar el menys possible. Com a conseqüència, la tensió era constant i molt forta. Realment, sabent que la situació va ser tan tensa que el rei va haver d'acabar intervenint, evidentment, i va haver de donar una sèrie de reformes. En 1459 estableix una sèrie de mesures per redreçar la situació econòmica de Menorca. Primer de tot estableix, vos he de dir que els compradors de censals i de violaris no eren mallorquins, majoritàriament eren barcelonins i de Palma de Mallorca, no de l'illa, sinó de la ciutat de Mallorca. Eren els rendistes que invertien els seus excedents comprant censals que traslladaven en el seu fills. Quines van ser les mesures que van prendre el rei per redreçar la situació de Menorca a finals de la sisena dècada del segle XV? Reduir les pensions dels censals i dels violaris. Millorar el provisionament cerealista de la illa, causa també de la venda de censals. Reparacions judicials de crims, lesions i robatoris de ramat de llana durant aquesta època d'inestabilitat. I perfeccionament del sistema d'elecció del càrrec municipals. Evidentment, les mesures estaven ben orientades i haguessin pogut produir un cert redreçament si haguessin tingut temps per aplicar-se. Però els esdeveniments s'apressuraren, ja que el maig de 1463, poc mesos després de l'inici de la Guerra Civil Catalana, recordeu que la Guerra Civil Catalana durarà 10 anys i, pel que no sou de Catalunya, enfronta la Generalitat de Catalunya, estrictament la Generalitat de Catalunya, en tota la Corona d'Aragó, contra Joan II, i recordeu un fet també molt important, la Generalitat de Catalunya s'autoatribueix, sense que ningú li hagi donat, s'autoatribueix la representació de tot l'Estat i nombra tres reis diferents, Enric de Castella, Enric IV de Castella, el comte, l'infant Pere de Portugal, que és l'únic que ve, i Renat d'Anjou, el primer i el tercer, ni siquiera se dignen a venir, evidentment, envien lloctinents, i el que ve no s'entén en la Generalitat i mor, diuen que envenenat, evidentment, però fixeu-vos bé que aquest rei no són rei de Catalunya, són rei de la Corona d'Aragó, el nombre rei de la Corona d'Aragó, evidentment. Evidentment, aquesta guerra civil, que demostra la capacitat de resistència de Catalunya, 10 anys va durar la guerra civil, durant la guerra civil immediatament va repercutir damunt Menorca. Mallorca i Eivissa i Formentera, com a la guerra civil dels anys 30 aquí, se declararen realistes. Per tant, el rei no va tenir cap problema i va controlar la situació. En canvi, Menorca, el lloctinent de Menorca, de tota Menorca, se va declarar partidari dels rebels. Per tant, se va aliar immediatament en la Diputació del General. Joan II va organitzar una expedició a Mallorca, recordeu la Guerra Civil també d'aquí la darrera, una expedició de Mallorca que va desembarcar a Menorca i va intentar restablir el poder real a Menorca. Però al revés de la guerra succeïda el 39, a Menorca els rebels aconseguiren fer-se forts al castell de Mahó i la illa durant 10 anys va estar dividida en dos trossos. La part oriental, evidentment controlada per Mahó, favorable a la Diputació del General, i la part occidental, controlada per Ciutadella, favorable, evidentment, al rei. Les escaramusses a nivell de Lleó, etc., van ser constants. Tot i això, fixeu-vos bé, tot i això, aquesta situació, els maonesos i la gent de la part favorable els revoltats contribuïren a l'alimentació de Menorca. Malgrat que només controlaven un tros petit de l'illa, tenien un port importantíssim, el port de Mahó.
I sabem, per exemple, que a les vespres de la resistència de Barcelona, de 1714, quan Barcelona estava assetjada, evidentment, pels exèrcits de Felip V, el darrer menjar que va entrar de fora va venir de Maó. O sigui, que els monaros compliren fins al darrer moment amb els seus partidaris. I va caure, fixeu-vos bé, va caure primer Barcelona que Maó. O sigui, Maó va ser del darrer reductes de la resistència d'aquesta gent. Tota aquesta situació, en què va influir damunt la situació? Evidentment, tota aquesta situació no va afavorir l'economia de l'illa. Però, excepte estrictament durant la guerra, estrictament durant el davant de la guerra, sabem que la carn menorquina va seguir abastant, evidentment, els mercats de Catalunya i el mercat de Mallorca, excepte quan la guerra, evidentment, va crear una frontera tancada. Per últim, conclusions. Tot i la pèrdua de bona part de les fonts documentals, la utilització molt intensiva de les poquetes disponibles que tenim demostra que Menorca, la Baixa Edat Mitjana, va ser un petit enclavament mediterrani deficitari de cereals, vi i oli, però excedentari de bestiar com de qualitat. I el segon és tan important com el primer, de qualitat. L'alta qualitat del seu bestiar i de la seva llana va atreure cap al port de Ciutadella i Maó mercaders mallorquins, catalans i italians. L'escassa extensió de l'illa, malgrat l'escassa extensió de l'illa, s'hi varen produir a l'edat mitjana productes de qualitat. I a l'estar ben situada en la xarxa de les vies comercials, aquests productes pogueren circular. Per tant, aquests dos fets, és a dir, produir articles de qualitat i estar ben situada, no condenaren a Menorca, en absolut, malgrat que era petita, a la invisibilitat i a la irrelevància. Menorca va ser coneguda internacionalment. Malgrat fos una illa petita, va ser coneguda i els seus productes van ser apreciats a escala mediterrània. Per tant, l'estretor i la feble demografia no la condenaren a no ser res, a no existir, a no ser visible. Per tant, varen fer això. I al mateix temps, un altre fet important. Aquell llegat que teniu avui, aquest paisatge que teniu avui, se va crear a l'edat mitjana i se va mantenir fins avui. Recordeu que aquesta idea de les alqueries, una altra cosa interessant, tampoc no en parlaré avui, però que també se n'han parlat, no és un tema que jo conegui bé. La dominació francesa i la dominació anglesa no van entendre el sistema de les alqueries. Realment les va semblar una cosa irracional. Això de ramat sense pastor, aquest tancament i aquesta articulació tan rara de la propietat tan petita, aquestes unitats tan petites, no ho entengueren. Els pagesos sí que ho entenien. Els pagesos sabien que això tenia poc costos, no tenia pagesos, tenia poc costos, i si tenia un inconvenient de que feien tala, tenien un batlle de les ovelles que posava remei. Per tant, consideraren que les avantatges eren superiors i malgrat que els anglesos i els francesos les recomanessin treure les parets i fer unitats més grosses, etc, etc, ells seguiren exactament igual i han arribat amb molt pocs canvis fins avui. Per tant, quan avui veiem el paisatge de Menorca, absolutament amb una personalitat pròpia claríssima, dir, quan feim una fotografia de Menorca no és comparable a res, evidentment, en aquest sentit, tota aquesta és una part del llegat de l'edat mitjana. I tampoc no neguem el llegat musulmà, una cosa que normalment sempre se sol negar. Recordeu que una part d'aquesta especialització agrària probablement era deguda en els pastors de l'Atles que arribaven aquí durant els almoràvits i els almohats. Pastors dels Atles, més ramaders catalans i mallorquins, més els autòctons d'aquí, varen crear un paisatge, una economia, una manera de ser, una identitat ben forta i avui continua. Gràcies. Gràcies, doctor Riera, per aquesta interessantíssima ponència. Ja veieu el pou de saviesa i coneixements que és el doctor Riera. Ara obrirem, tenim espai d'uns minuts per fer un petit debat. Si voleu fer algunes preguntes en el ponent. Na Maiti anarà passant el micro. La veritat és que jo he disfrutat tant, Toni, que només et tinc que agrair la xerrada com us has fet. Penso que està enganxat de trossets i trossets. No. Tu no enganxes trossets a trossets. Tu tens un cap que ho controla tot. I molt bé. Jo he fet una xerrada tota aquesta setmana dels foners en els cursos de cultura i que he fet sempre hincapié en la importància de lo que era el bestiar en època prehistòrica.
per entendre que eren tan bons tirant en ses bessetges, que és el que es diu aquí, si hagués escoltat la teva conferència encara que s'ha afegit més. Anat endarrer. Bé, i te passo. Gràcies, ha estat fantàstic, la veritat. He descobert moltes coses que no sabia i això sempre és interessant. Actualment existeixen aquests contractes que es diuen de parceria, no? Sí, sí. Tu creus que venen de l'època aquesta de les medieval, de les alqueries, o és una cosa que s'han inventat això? Perquè també és molt, molt curiós. Sí, sí, eh? Sí. Gràcies, ha estat meravellós. Sí, sí. La parceria és el medieval també, la coneixien. O sigui, ja és diferent, perquè l'arrendament, el que arrenda, se desentén completament de la cosa arrendada. S'ha de fer una cosa a canvi d'un lloguer. En canvi, la parceria contribueix, evidentment, el propietari contribueix en part dels costos i se queda la meitat de la collita, o menys, depèn de la fertilitat de la terra. També se coneixia a Menorca, però sembla que a través del protocol notarial, tingui en compte que en tenim 4 o 5 de protocol notarial, per tant, han de ser molt prudents. En el protocol notarial hi ha algun contracte de parceria, però per cada contracte de parceria n'hi ha 40 o 50 d'arrendaments, el que em fa pensar que els hi funcionava més bé, almenys a nivell de propietat mitjana, que és l'alqueria, que és l'única que se cedia sencera, amb els ramats i tot, i tots els estris i tot, la parceria funcionaria més bé a petita propietat, o sigui, petits propietaris que evidentment no podrien conrear la terra i la cedien amb la parceria. També podria ser que se cedís la parceria en les vinyes, que també és una altra cosa especial, amb els horts, amb aquest aspecte concret. No tant amb el sequer i la pastura, en aquest sentit. Però sí, existeix i la coneixen. Molt bé, gràcies per tot el que has explicat i el bé que has fet, però jo ja estic acostumada, vull dir que no m'estrany. Jo m'he anat apuntant algunes coses, sí. Algunes coses que potser són com molt de detall, molt, molt de detall, però que també les vull dir. És veritat que els formatges a Itàlia no els volen, però també s'ha de dir que de tant en tant els pagesos d'aquí el que fan és adulterar els formatges. I surt a les cartes, i diu, a primer que ens imposen els formatges, ens obliguen els formatges, sí, sí. Els hem d'endur. Sí, sí. És una mica el que passa a Tortosa també amb la llana, perquè sí. A Tortosa han de els obliguen a endur-se en sal, també. Sí, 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 sí. O sigui, no venen llana si no és amb l'altre producte, que és el que ells volen col·locar. Molt bé. Però és que a més diuen, i a més, porten sagins, o sigui... Sí. Que ells a sobre els adulteren, vull dir que això que també és una altra cosa, i surt a les cartes. Després que no els agrada gaire anar als notaris, tu has dit que això potser és posterior, no de l'època que he estudiat jo, però no els agrada gaire, igual com sempre hi ha fretura de diners. Sí. Hi ha molt, costa molt que hi hagi diners, és clar, jo parlo dels anys 90 fins al 1411, però costa que hi hagi diners, i per tant, sí, i els contractes, és clar, els contractes moltes vegades són fora dels notaris. És veritat, és una pena que no hi hagin els protocols notarials, però és que de totes maneres també se'ns perd molt, no ens podem basar només en els protocols notarials. I parlant dels protocols notarials, a part de la Cancelleria Reial, mirant els protocols de Barcelona, també trobes els mercaders i trobes els patrons de vaixell i trobes gent de Menorca, esclar, els trobes allà, però també pots anar fent un seguiment. I hi ha l'última cosa, sobre els pagesos sense... Bueno, dues cosetes més. Els pagesos, i ells ho diuen, els pagesos alternen també el que és el conreu de les terres amb la ramaderia. Sí. I llavors diuen, ara no volen saber res, no volen saber res, no ens escolten, no volen saber res perquè ara estan... per la sega i la batuda. I ja està. I no volen, és que no volen ni que ens hi acostem. O sigui que els pagesos també ho van fer la seva. Sí. O sigui que aquí també hi ha una realment ells manen, no? Hi ha una certa autonomia, no estan sotmesos d'aquella. També hi ha una cosa, els corrals no són de pagesos, són de propietaris. I aquí... Vull dir, els pagesos també costa de trobar-los al final. I ja, per últim, les marques de bestiar
és veritat, tots els mercaders tenen la seva marca, no? I apareixen a les cartes, i a totes les cartes. Sí, sí, sí. Però després, també, a cada lloc fan unes marques especials, no només al bestiar, també en els sacs on posen la llana, marquen els sacs, i on posen les anyines, també marquen els sacs. I llavors, quan s'envien la carta, diuen, l'he embarcat amb això i amb això, perquè, i no he posat la meva marca perquè... perquè no, aquests no són del tot meus, o sigui, els ho he fet amb l'altre, o amb el Nicolò, o amb qui sigui, i llavors doncs, ho marquen diferent. Sí. Però sempre els sacs van marcats també. Sí, sí, sí. O sigui que no, tenen, ho tenen tot controlat. Ho tenen tot. Bueno, ja està, ja està. No. Sí, un momentet, contesto això. Realment, jo no he parlat de l'època de Tini, perquè ja en parlaràs tu, evidentment. Respecte als notaris, evidentment, les companyies toscanes només s'acudeixen a un notari quan és imprescindible. Això ja ho deia el Melis, exactament. El Melis s'enreia del genovès, o sigui, de, així com era ell, de, els florentins, els llibres de contra dels florentins tenen força de llei, i per tant, escriure un llibre florentí, si tu escrius una cosa i poses el cap, te maten, realment, en pena de mort. Però tu pots presentar com a testimoni un llibre de contes i té valor. En canvi, a Gènova tot funciona amb el notari. Llavors, però la cosa més petita va al notari. A Barcelona tot funciona amb el notari, les coses més també van al notari. Per tant, quan jo me cridava l'atenció que no tenies el notari, no és perquè pensés que perdéssim informació de Toscana, perquè tenim els arxius toscans, afortunadament, que mos il·lustren, però sí que perdem informació de Monferrato, de Pisa, de Gènova, etc., que aquests sí que anaven al notari i sí que feien els escrits, els contractes notarials en aquest sentit concret. Per tant, era per això que perdia la informació, però el toscan té tota la raó. El Datini no anava pel notari per res, o sigui, en aquest sentit. A Menorca, per res, en aquest sentit. Per tant, si tinguéssim el notari no trobaríem res del Datini. Si no tinguéssim l'arxiu Datini, no sabríem que aquí va venir el Datini i quasi bé se va apoderar de la millor llana, lo millor de lo millor, en aquest sentit concret. Sí. Sobre l'estructura de propietat. Sobre l'estructura de propietat que hi havia a Menorca, grans propietaris i petits propietaris. Sí, i mitjans propietaris. I mitjans propietaris. Sí. Podria avançar alguna cosa, perquè Jean Bison, als anys 70, quan va venir i va fer els seus estudis, ja mostrava que hi havia una gran diferència la propietat de la part de Llevant i la part de Ponent. Sí. I després, en Murillo, quan va publicar Arrel d'Escapbreu de 1601, que va explicar l'estructura de propietat, també ja hi havia una gran diferència, ho demostra, a més, en els grans propietaris que hi havia la banda de Ciutadella versus la banda de Mó. Aleshores, la pregunta en concret és, quan diu grans propietaris o petits o mitjans, no m'ha quedat clar. No podem estudiar. I després, en quant a la llana, la llana me sembla molt interessant els estudis que s'han fet de la llana. I sí que... i realment érem una indústria, perquè hi ha un estudi en Florenci també que explica la quantitat de gent que feia feina a la indústria de la llana, i si comptéssim el percentatge de població, potser arribaríem a un 15% del PIB, tal vegada. No? El sol millor ratllarà millor, ho coneixerà millor la senyora qui ha de ratllar després. No? Respecte a l'estructura de la propietat, no tenim dades per poder-lo establir, és probable que existís, però no tenim dades, no tenim cap manera de mesurar-lo. El cert és que tenim aquest contracte de lloguer que hem vist, i aquest contracte de lloguer afecta bàsicament a la mitjana propietat, a les alqueries senceres. Però d'aquesta abundància del contracte no podem deduir que fos la manera de propietat dominant en aquest aspecte concret. I per tant no sabem si ja existia una preponderància de petita i mitjana propietat a la part oriental i una preponderància de gran propietat a la part occidental de l'illa. No ho podem saber, no tenim les dades en aquest sentit. Respecte a la indústria llanera, evidentment és poderosíssima, però tingui en compte que Florència és una potència drapera, no se pot aplicar a altres llocs. A Gènova, per exemple, la indústria tèxtil no té aquesta proporció, a Pisa no té aquesta proporció, a Venècia també no té aquesta proporció. Florència és un cas molt especial, evidentment, és una terra dintre, no té port, etc. etc. El doctor Melis també deia una cosa, i també un xic d'identitari molt fort toscà,
que els inconvenients estimulen la creativitat de les persones. Llavors, el no tenir port, evidentment, s'han d'espavilar. Llavors, ell contraposava les ciutats marítimes, Gènova, Venècia, etc., Barcelona, València, Mallorca, etc., les ciutats marítimes que ho tenen tot, que són poc creatives. I les ciutats interiors, Lucca, Siena, Florència, que són les especulatives. Recordeu que el que sabien especular amb moneda eren els luquesos i els senesos, realment. Quan les expulsen, expulsen els senesos i els luquesos i els florentins, no expulsen els genovesos, perquè els genovesos competeixen en les mateixes armes, els altres no. Els altres saben provocar crisis monetàries, saben especular amb la plata, la relació plata-or, per exemple, una relació inestable a l'edat mitjana. Per tant, vol dir que Florència és un cas molt especial, realment. I la prova més clara de la que vostè diu és la revolta del Xompi. Un moment determinat, els assalariats se rebel·len a Florència. Realment la situació és tan opressora per part dels grans propietaris d'aquestes empreses tèxtils que els teixidors fan una vaga general i s'apoderen de la ciutat. I els grans propietaris, que ja eren en aquell temps, que després seran nobles, i que ja eren mercaders, empresaris, Mèdicis, Peruzzis, Estrozzis, etc., van haver de fugir de la ciutat. Quan reapoderaren la ciutat, la situació va ser dramàtica. I tenim concretament dos fets importants que m'agradaria deixar a la llum. Els cautius, que van ser condemnats a mort, realment una condena de mort grandíssima, se les va donar l'oportunitat de confessar-se, de poder triar. I, curiosament, tots pensàvem que els confessors privilegiats dels revoltats serien els franciscans, que teòricament eren una gent molt partidària dels pobres. Ens equivocàrem diametralment. Demanaren estrictament dominicans. Els dominicans eren més sensibles a les seves reivindicacions que els franciscans. Per exemple, els franciscans encara consideraven que els pobres eren com una espècie, el franciscan, determinat sector del franciscan, vull dir, que els pobres que no treballaven, que no eren pobres de Déu, que no se venien, els parats, el problema era el parat, com avui, el parat, què fèiem amb els parats? Segons els franciscans, els parats havien de ser atesos pels seus propis gremis. El gremi havien de tenir una caixa de resistència, quan les coses anaven bé havien de guardar diners i amb aquest diner havien de pagar les èpoques d'estretor. En canvi, si no ho podien fer, evidentment, no, l'Ajuntament no tenia cap obligació. En canvi, els dominicans de Florència, concretament un dominicà molt important, que va ser bisbe de Florència, Antoni de Florència, diu textualment, una frase molt important, tan pobres són els pobres que neixen pobres, diu ell, com els pobres que no tenen feina i que han de prostituir les seves filles per poder menjar. Per tant, això no hi ha dret i realment tot el comú els ha d'atendre. Això explica que uns anys abans els Xompi demanessin ser assistits espiritualment abans de la pena de mort pels dominicans, bàsicament. Per tant, és una situació, ja dic, peculiar, Florència. Sí. Bueno, jo l'únic que m'he quedat és que no sé si aquest formatge que era tan dolent, si era de bé o de vaca. D'ovella. El nostre és de vaca. Sí. D'ovella. Estrictament d'ovella. Estrictament d'ovella. Va. Som més bons en ses vaques. Sí. Però és que ho gravam. Un moment. Dic que i té tota la lògica del món, que després d'un període de fam la terra val menys i el ric es fa més de so de terra. No? Això s'ha publicat també a Menorca arran de les crisis que hi va haver en 1558 en les epidèmies de pesta. Del segle XVII. La gran època de pesta, per cert. Sí, va haver 6 anys aquells ferosos. I s'ha publicat així, i està escrit que el 7% de la població que era rica va augmentar el seu patrimoni. Però hi ha un estudi també d'en Murillo, publicat el 2008, i només referit a la regió de Ciutadella. I en aquesta època, quan ell revisa els canvis de propietat, només hi va haver 8 canvis de propietat. Vull dir que sembla que lo lògic és que sí, que els qui té doblers es faci més terres, sí. Però concretament en aquest període de 1658, 1655, 51, 52 i 48 i 38 abans, només hi va haver 8 canvis, segons en Murillo, només hi ha 8 canvis de propietat i no són entre el senyor ric
i el senyor pobre, sí, sí, sinó que són pagesos que es fan amb espuda d'un sí, lloc. Vull dir, sí, que no sempre passa això. Sí. Realment, no sé si ho he explicat sí, bé. Sí, realment el mal temps és per tothom. O sigui, el que passa és que la resistència davant del mal temps també és directament proporcional als recursos que un té. Vull dir que la fam del 74 i la pesta de 1348 també va afectar la gent rica, també van morir senyors, o sigui, evidentment que la pesta no té res a veure amb la fam, o sigui, és una cosa infecciosa. Per tant, la tassa de morbilitat, la tassa d'infectats, no respecta les fronteres socials, afecta a tots. Però la tassa de mortalitat, que no és la mateixa que morbilitat, sí que té a veure amb l'alimentació. És a dir, molts superen molt més la pesta els que estan ben, més ben alimentats que els que estan més mal alimentats, en aquest sentit. Per tant, en aquest sentit he de dir que també els ramats dels grans propietaris també s'haveren delmats quan hi va haver una sequada i no hi va haver herba, evidentment. Aquesta gent també va haver de vendre perquè no podria alimentar l'os. Per tant, no sempre té Ramon, és el cas per cas, però com que sempre no tenim les fonts, no podem veure, i el que veiem el resultat és a posteriori, i a posteriori sembla que aquestes crisis, després de les crisis, hi ha una reestructuració de la propietat en favor de la gran propietat. Però això és una hipòtesi que de moment no podem comprovar perquè no tenim document, només ho sabem a posteriori, sabem el que hi havia abans i el que hi havia després, i com a conseqüència mos imaginant el que hi ha al mig, però no ho sabem. No ho sabem. Probablement també alguns senyors s'arruïnaren, desprenyeren-se de trossos de la propietat, evidentment, però no ho sabem. Sí, jo li volia demanar si en aquesta època ja existia el permís de la universitat de poder-se fer, poder amb cors, poder agafar un barco que passés per davant per, i sequestrar-lo sí, per poder de, sí, donar de menjar a Silla. Gràcies. Sí. Aquest és un privilegi que surt arran de 1327 i la primera viatge es concedeix a Barcelona. I es diu Vive el gratis. Consisteix és una, senzillament, que ja se feia, era una pràctica. És a dir, quan les coses anaven mal donades, les ciutats marítimes, això només ho podien fer les ciutats marítimes, armaven flotilles, un estol de naus, que les enviaven a ultramar, allà on passen les rutes d'abastament del cereal, i desviaven les embarcacions i les portaven fins a la platja de Barcelona. I allà les hi feien descarregar el blat i li pagaven en el preu del mercat del dia. O sigui, li pagaven el blat a lo que valia aquell dia en el mercat local, en el patró. Li feien una escritura dient que no tenia la culpa de res i que li havien sequestrat el diners, i amb aquest paper aquell arribava, i amb el diners, evidentment, del propietari. Però la gent no volia diners, volia blat en aquell moment concret. Resultat, que una ciutat gran com era Barcelona, privilegiada, utilitzant el seu poder intern, dintre aconsegueix que el rei ho reconegui com un dret. I el rei ho reconeix com un dret en els moments, evidentment, de crisi. En el moment de fam, les ciutats tindran... Si ho concedeixen a Barcelona, pot tenir després a Mallorca, com després el tenen a les altres. Què passava amb això? Que tot té avantatge i tot té inconvenients. Això és l'historiador. Jo sempre ho dic als meus alumnes. Quan vos expliquen coses clares i fàcils, vos menteixen. Tot és complicat. Sempre és complicat. Sempre és complicat. Però, doncs, què passava? Una solució, immediatament, avantatges, inconvenients. Què passava? Passava que aquesta solució a Menorca, que ara no s'havia pogut aplicar, per una raó molt senzilla. El seu poder col·lectiu era molt petit. Per tant, només com avui, això ho veiem amb Israel avui, Hamas, només aquella gent que tenia un poder naval fortíssim s'atrevia a desviar naus d'un altre poder naval sense tenir por a la represàlia que ell prendia respecte al seu propi mercaders. Perquè imagineu-vos que una nau que ve de Sicília, cosa freqüent, no m'ho invento, això ha succeït, una nau que ve de Sicília i se'n va a València i és interceptada a l'alçada de Menorca per una nau barcelonina o una esclota i la porten a Barcelona a vendre el blat, València, en set que pugui, farà el mateix, evidentment, si té una flota. Per tant, només les ciutats grans, amb una flota molt poderosa, que feia por, realment, podrien aplicar això sense costos excessius. La gent desesperada, per exemple, li conta un cas, no de Menorca, de Tarragona, un cas de Tarragona. Tarragona, desesperada de fam, s'atreveix a interceptar una nau que passa per Tarragona, que ve del delta de l'Ebre i se'n va a Barcelona, carregada de blat. Intercepta la nau i el fa descarregar a Tarragona, cosa que a Barcelona havia fet mil vegades. Immediatament de Barcelona, que estan passant fam, se'n donen compte que si no fan un càstig exemplar, realment,
cada dia li faran el mateix. Resultat, que Barcelona decreta l'host, mou l'host i envia una flota i un exèrcit per terra per atacar a Tarragona. Tarragona immediatament reforça les murades i lloga ballesters, això dintre d'una mateixa ciutat, dintre d'un mateix país, en aquest sentit. I tota aquesta situació se discuteix a unes corts, desesperadament no sabem què va passar, se va resoldre d'una manera, però evidentment Tarragona no va tornar a tocar mai més una nau de Barcelona per molta fan que tingués, perquè la desproporció de poder era tan grossa que la reacció era tan brutal que era dissuasòria. Per tant, sí, va existir i s'ha de aplicar alguna vegada. En aquí s'aplicava el que era més feble, és a dir, per exemple, Menorca ho podia fer a Eivissa i Formentera, perquè era, tenia, no es tenia por, no ho faria Mallorca, perquè la reacció seria brutal, en aquest sentit. Per tant, sí, però... Molt bé, fem una última pregunta una, sí. I passaríem sí. Ja a la primera sessió. Bueno, se'm sent? Sí, no? Gràcies per detallar-nos tan exhaustivament amb totes les coses que ens has explicat. Jo només volia dir que en l'època del pas entre els musulmans, quan ja va ser conquerida del tot Menorca, hi havia les alqueries, que per això les vam heredar, però si no estaven les tanques, perquè això va venir després de la peste, les alqueries estaven d'alguna manera, encara que fos una mica més gran o d'alguna manera alguna paret seca, no existien gens les parets seques o sí, però distribuïdes més gran? Perquè clar, d'una alqueria a l'altra, com sabien el terme on acabava? Gràcies. Sembla que les distincions se feien a base de termes, de punts de terme, evidentment, en aquest sentit, de senyal de terme, que eren marcades d'una manera especial. I per tant, hi podria haver d'alguna manera paret, però aquesta paret havia de tenir una obertura que permetés entrar i sortir. Per tant, en aquest sentit. Per tant, poden suposar, per exemple, que una paret externa de l'alqueria, una paret externa de l'alqueria, podria existir, evidentment. Però quan dintre de l'alqueria un trot se sembrava, un trot se deixava i després se canviava, etc etc, el que queda clar és que hi havia l'empriu de la pastura. Per tant, aquesta cosa no se podria tancar del tot. El mateix que passa amb els alemans a Mallorca. Compren realment una finca, s'hi fan una casa, i resulta que a Mallorca el dret de pas és un dret de pas que és l'amplada d'un carro, 1,80 m. Per tant, 1,80 m, el propietari pot dir per on ha de passar, perquè una vegada sembra aquí, una vegada sembra allà, no sempre en el mateix puesto. Per tant, el que és cert és que 1,80 m per arribar-hi, si no haurien d'anar-hi volant, perquè no hi ha camí. Resultat, què fan els alemans? Tanquen allò. Immediatament hi va el jutge, perquè amb un tractor hi van un i no poden passar. Hi va el jutge i les toma la paret, un tros de la paret. Resultat que al final els alemans prefereixen tallar un tros de la finca, renunciar en el tros de la finca i per-lo tancar. En la qual mos creen un problema gravíssim, perquè aquest tros de camí és dret públic i no es continua. Llavors es renuncien en aquest sentit. Però sí, és possible que les limitacions externes de les alqueries estiguessin marcades d'alguna manera, evidentment. I pot ser perfectament probable que ja hi és, tenint en compte que les pedres s'havien de recollir i que el caràcter pedregós del sòl de Menorca era un problema per la sembrar normal, s'havien de fer que era mull de pedra, s'havia d'espedregar, que se diu a Mallorca. I per tant, aquestes pedres, la millor que s'empleassin per marcar divisòries, en aquest sentit. I probablement la part exterior estaria marcada d'alguna manera. Ara, quan se tanca una cosa, el que mordiven els documents reals és que la paret és bastant alta. O sigui, és de més d'un metre, la paret, quan el denuncien els altres, quan les tomen, en aquest sentit. Per tant, interiorment l'alqueria, en canvi, no estaria quadrimentada com està avui, que està perfectament quadrimentada en trossets i trossets i trossets, en aquest sentit. Molt bé, doncs acabaríem l'espai destinat a la ponència inicial d'obertura i ara continuaríem amb la primera sessió dedicada a l'alta edat mitjana o l'antiguitat tardana a alta edat mitjana, amb dues comunicants i moderada finalment per Bartomeu Obrador. Podem pujar. Bé, bon dia. Felicitar que s'hagi fet un segon seminari. El primer ja va ser una molt bona notícia per un període que havia quedat
el manco públicament desatès aquí, i que hi hagi un segon i que a més tingui la sensibilitat de tenir present una altra vegada l'antiguitat tardana per qui mos hi dedicam, és tota una bona notícia. Bé, començam ja amb la primera sessió de comunicacions. Començarem amb la professora Jordina Sales Carbonell, de la Universitat de Barcelona. Les primeres cristianes de Menorca, segle IV, VIII, protagonismes i silencis. Doctora en arqueologia i història antiga per la Universitat de Barcelona, ha realitzat recerca postdoctoral a la Pontifica Universitat Lateranense di Roma del 2011 al 2013 i actualment és membre del Departament d'Història i Arqueologia de la Universitat de Barcelona. Participa en diversos projectes en qualitat d'investigadora, especialista en l'antiguitat tardana i implantació del cristianisme a través de les restes materials. En aquest sentit, ha participat en diverses campanyes d'excavació arqueològica relacionades també amb Menorca, dels segles tardoantics i primers medievals, centrades en l'impressionant jaciment de Senitja, del qual n'ha publicat alguns resultats gens menors. I en voler. Bueno, he de dir que és menys, una mica menys, publicat, diguem, he participat puntualment en unes campanyes des de fora, diguem, i he intentat portar una mica el jaciment una mica en el món, però simplement això. I després també dic que el professor Riera es queixava de que teniu poca documentació a la baixa de mitjana, però sempre hi ha gent que estem molt pitjor, i ara veurem una prova a fer feina d'això. No sé si no funciona el PowerPoint, ens interessaria que funcionés, perquè estem al segle XXI, i puc parlar igual sense el PowerPoint, però hi ha menys possibilitats de que us adormiu. Val, perfecte. Sí, jo era aquesta, vale, perfecte. Però el que no sé si funciona. Va. Bé, doncs, queda clar doncs, que la menor de les Balears doncs, ha constituït una illa singular dins el que seria la singularitat pròpia de l'arxipèlag balear. I pel que fa específicament als segles de l'antiguitat tardana previs al domini musulmà de l'illa, on enmarquem aquestes primeres dones cristianes de les que parlarem avui, es dona la feliç paradoxa de que tot i que les minces dades de les quals disposem, aquestes minces dades són suficients per constatar que hi ha una sèrie d'especificitats que reforcen aquesta idea de que Menorca realment és i era una illa singular. No? Bé, sempre és un repte intentar aprofundir, i cito textualment en paraules del professor Josep Amengual, en aquelles escletxes que no fan tan espessa la fosca dels segles 5 al 9. I de fet, fixeu-vos que durant aquests gairebé 5 segles de foscor, tot i les poques notícies de què disposem, aquestes comptades dades revesteixen un interès més que notable. Sabem, per exemple, que un prevere anomenat Consensi desembarca a Menorca a finals del 417 en part de les recentment trobades relíquies del protomàrtir Esteve a Terra Santa, la qual cosa no és un fet menor, és un fet de primeríssima línia pel cristianisme d'aquest moment, perquè certament ja llavors Menorca tenia cristians i un bisbat consolidat, però tenia també una singular i nombrosa comunitat jueva que, com no coneixem en cap altre lloc, ja no només de les Balears, sinó també de la península en aquests moments. No? Una comunitat que governava, a més, la ciutat de Magona. Per altra banda, fixeu-vos en la relació, que en relació a les hectàrees que ocupa l'illa és petita, no? Doncs, en realitat té una densitat de basíliques paleocristianes inaudita, com no trobem a cap altre lloc d'Hispània, almenys d'Hispània. I a un nivell de caràcter civil, sembla que, com succeïa a la resta de les Balears, doncs Menorca era el lloc ideal on enviar a l'exili dissidents polítics i també religiosos de l'imperi, no? Sobretot durant època bizantina, però seguint una vella tradició que ja remuntava a moments de l'alt imperi. En definitiva, doncs, cadascuna d'aquestes especificitats ens porta a plantejar-nos molts interrogants i a voler saber més detalls de cadascun d'aquests capítols singulars de l'antiguitat tardana o dels primers segles medievals. No? L'antiguitat tardana és aquest moment a cavall entre l'antiguitat i l'edat mitjana i, per tant, el podem considerar dels primers moments de l'edat mitjana. No?
I en relació a tot això, doncs, una de les preguntes a les que intentarem donar resposta sense gaire èxit, ja us ho adelanto ara, és on són les dones, on són les primeres dones cristianes de l'illa, les que trobarem abans de l'ocupació musulmana. Bé, abans de fer cap valoració, evidentment el primer pas seria naturalment dilucidar quines són aquestes primeres cristianes menorquines, aquestes primeres dones. Intentar fer el que es diu vulgarment un corpus, no? un llistat de noms propis. Veurem si això és possible i veurem també en quins contextos i en quines funcions apareixen aquestes dones. I ho farem per ordre cronològic. Les primeres dones cristianes, és sabut, aquí a Menorca, les trobem en el context de la famosíssima carta decretal del bisbe Sever de Menorca, un document de l'any 418, que narra aquesta conversió en massa, conversió entre cometes, és induïda o forçada, diguem-ho així, aquesta conversió en massa dels jueus de l'illa i que precisament fa referència, aquest document, a aquestes primeres tres notícies que teníem abans sobre el primer cristianisme de l'illa i els seus antecedents jueus. No? I on aquí hi trobarem dos tipus de dones en aquest document, les cristianes i les jueves. Les cristianes, en principi, només una amb nom especificat, i les jueves veurem que són més nombroses, però entre les quals s'especifica també només un nom propi. Dones jueves que, en tot cas, com que s'acaben convertint al cristianisme, ves quin remei, no? Doncs les incloem dins el nostre corpus, entre cometes. Bé, com us deia, dins el primer grup apareix mencionada una dona, una sola dona, una sola cristiana, una tal Teodora, una vídua que encarna el prototip de la Virgo cristiana baix imperial que, segons es desprèn del document, practicaria un ascetisme individual de caràcter domèstic. Ara bé, en paraules de nou del professor Amengual, diu, no és clar si es tracta d'un personatge històric o d'una creació literària per referir-se a l'Església. No? Atès que el professor Amengual alega que el nom Teodora, doncs, vol dir regal de Déu i podria tractar-se d'un tema més simbòlic que real. No? Bé, jo personalment crec que si ens creiem la historicitat de la resta de personatges de la decretal de Sever, com està ben acceptat, també ens hauríem de creure l'autenticitat històrica de Teodora i que al marge del simbolisme que se li pugui atribuir en aquest nom, crec que és més que probable que es tracti d'una dona cristiana, una Teodora, tan real com ho van ser altres Teodores que trobem en contextos, en altres fonts paleocristianes de context més quotidià, com seria el món de la mort. Per exemple, un epígraf agafat a l'atzar, diguem així, d'una Teodora a Lleida, de la mateixa cronologia que la decretal de Sever. Bé, i entre el segon grup de dones de la font, les jueves, com ja he avançat, se n'indica també només un nom propi, una tal Artemísia, filla i esposa de les èlits jueves de l'illa i que, tot i que molt reticent i resistent, doncs, s'acabarà convertint al cristianisme tres dies després de que ho faci el seu marit, juntament amb dues jueves nobilíssimes més de nom no especificat. Perquè a la circular de Sever, a partir d'aquest moment, ja només hi trobem jueves innominades, tot i que la font se centrarà, això sí, en descriure les seves accions, més concretament les seves males accions. Així apareix mencionat un altre grup de nombre indeterminat de nobilíssimes, que no sabem si eren les mateixes que acabem de citar, que des de casa seva doncs, veuen caure un globus lluminós, potser un meteorit, darrere de l'església suburbana on s'havien de dipositar les relíquies de Sant Esteve, i que per tal de no convertir-se al cristianisme, en el marc d'aquesta resistència, fugen a refugiar-se a una cova amb Artemísia, amb la jueva que sí que tenim el nom. Per tant, doncs, aquest últim detall ens permet pensar que dins d'aquest grup hi hauria com a mínim aquelles dues nobilíssimes que s'havien convertit al mateix temps que Artemísia. I en aquesta fugida a la cova, Artemísia s'hauria endut com a mínim una esclava. Per tant, ja que tenim una altra dona, que és l'esclava que li anava a buscar aigua a la font perquè es pogués rentar la cara, no? Segons explica el text.
Bé, trobaríem també dins d'aquest grup, grup d'innominades, l'esposa de Teodor, fixeu-vos, tots els noms de, totes les referències de dones innominades les tenim a través dels noms dels marits. No? L'esposa de Teodor, que era el patronus de l'illa, que es converteix finalment, tot i les pressions en contra que fa la mare d'aquesta dona, que segons la font encara era viva, devia ser gran, per tant hem de pensar que aquesta mare també es va convertir. Tenim també l'esposa i la cunyada, junt amb les seves dues tendres filles, diu la font, no? D'un jueu prominent anomenat Innocenci, on l'esposa mostra també una enorme resistència a la conversió, mentre que la cunyada fuig fins i tot de l'illa, tot i que finalment torna i es converteix. I finalment tindríem el grup de dones jueves que tiren pedres als cristians quan es dirigeixen a la sinagoga de Magona per discutir de teologia, no? Bé, doncs, fixem-nos que en tota la decretal de Sever només tenim el nom d'una sola dona cristiana, de les moltes que hi hauria, i el nom d'una sola dona jueva, de les que, moltes que també hi hauria, en concret les aproximadament 250 que podem calcular a partir d'una carta de consens que no hem citat aquí perquè no ens interessa ara, no? Bé, el cas és que, bueno, és més, no? Tot i que a les jueves se'ls dona un cert protagonisme en aquesta decretal, encara que, no, que sigui per no fer-les quedar gaire bé i per mostrar-les com a dones dolentes, no? Que resisteixen a la fe, pel que fa a les cristianes, a part de Teodora, ja no apareix ni tan sols al·lusions a altres dones cristianes, no? Ni que sigui de manera genèrica, com estava passant amb les jueves, no? Al meu entendre, doncs, queda palesa aquesta misogínia dels textos eclesiàstics de l'època, fins i tot cap al gruix de les pròpies dones cristianes, que només són mencionades quan són perfectes i santíssimes, com és el cas de la verge Teodora, no? I en aquest sentit, doncs, res de nou. Res de nou, com hem pogut comprovar en altres estudis, per exemple, últimament hem fet un estudi amb un company també de la Universitat de Barcelona, sobre les misterioses reines godes, perquè els reis gots tots ens venen ràpidament noms al cap quan diem reis gots, encara que no se sapigueu la llista ordenadament i sencera, però diem les reines godes i costa treure'n dos o tres noms, no? I aquí veiem, doncs constatem que autors que parlen de reis gots, com bàsicament Isidor de Sevilla i també Joan de Víclar, a les seves cròniques només parlen d'elles i ens en proporcionen el nom quan s'han portat malament, han conspirat contra el marit, etc. Per tant, doncs això és així. Bé, continuem. Dues dècades abans de la caiguda oficial de l'Imperi Romà, els vàndals, sabem, que prenen el control militar de l'illa, que van mantenir durant gairebé 80 anys, però tot i la seva mala fama associada, sembla ser que aquests vàndals no van tenir cap conflicte amb el cristianisme de l'illa, que havia germinat ja durant el Baix Imperi, com hem vist, si fem cas, doncs, a la important proliferació que s'atribueix en aquests moments, no? De restes de construccions de basíliques paleocristianes, algunes ja serien anteriors, però que es detecta precisament, doncs, aquest moment més àlgid sembla ser que es situaria entre finals del segle V i tot el segle VI. Recordem, a més, que els vàndals ja eren cristians, tot i que en la seva versió arriana. I, per altra banda, també és ben cert que els contingents de població vàndala a Menorca i a les Balears serien mínims per mantenir el control i l'administració de l'illa. Però bé, en relació a aquesta etapa vàndala, que se suposa que és quan més informació històrica i arqueològica tenim, o en principi, tornem a fer la pregunta, no? Quines dones coneixem per Menorca d'aquests moments? No coneixem cap, absolutament cap, jo no en conec cap, si n'hi ha alguna, sisplau, dieu-me-la, perquè no tenim noms propis, no tenim al·lusions genèriques, no tenim res. No? Sí que tenim notícies de dones a Mallorca, però aquí estem a Menorca, no? Però bé, ens hem de remetre a Mallorca, on, per exemple, s'han localitzat laudes funeràries que segurament també n'hi hauria alguna per aquí, crec jo, no? Com ara, doncs, per exemple, aquesta de Valèria, datada al segle V, genèricament, que ens il·lustra sobre el que podríem tenir aquí, no?
però el cert és que agafant el catàleg d'en Vives i les últimes novetats, no sé que me n'hagi perdut alguna que pot ser, ens marquen que no tenim epigrafia cristiana, ja no per dones, sinó tampoc per homes, no? Aquí a Menorca. Hauríem de revisar això bé. De dones segur que no, i d'homes crec que tampoc. I si n'hi ha algun, doncs també ens el mirarem. En tot cas, aquest buit en la presència i representació de dones es fa també extensiu als propis mosaics, els mosaics que cobrien els sols de les basíliques menorquines, el cas dels Fornars de Torelló, que a diferència de nou dels mosaics mallorquins, a Menorca res, però a Mallorca tindríem com a mínim, no és pròpiament una dona mallorquina, però tindríem una representació d'Eva, que és una dona universal i també la podem considerar menorquina, i una possible dona, una figura que s'interpreta també com a femenina i possible dona de Potifar, del Potifar bíblic. Pel que fa als bizantins, arrel de la conquesta bizantina, aquí a les Balears, doncs, tenim també restes i notícies dels primers temps de l'ocupació bizantina, però els documents s'esveixen a partir del segle VII i fins a l'ocupació musulmana d'inicis del segle X, aquests segles foscos, els que referia Mengual. Tres segles foscos amb fonts escrites molt minces i també amb grans buits arqueològics. De fet, es considera que des del segle VII les Balears s'haurien anat despoblant a mesura que minvava el comerç mediterrani i que l'ocupació bizantina, tot i ser efectiva, doncs, tindria un caràcter, s'ha dit, residual, i en tot cas doncs, no s'otorga a les Balears cap atenció específica. Per tant, doncs, si les dones romanen pràcticament invisibles en els moments anteriors, que se suposa que són més àlgids d'aquesta antiguitat tardana, ara ja desapareixen total i absolutament engolides per la foscor documental de la Menorca bizantina. Bé, per concloure, com s'ha vist, doncs, a part de Teodora i Artemisa, que són les grans protagonistes per omissió, no coneixem cap més nom de dona de l'antiguitat tardana menorquina. No? El silenci és eixordador. No? Però aquest buit de les dades en realitat va més enllà, perquè si extrapolem la cerca a les dones romanopaganes dels segles anteriors, em temo que el panorama és molt pitjor fins i tot. Només enmig de l'epigrafia que es conserva als hipogeus trobaríem un possible, només possible, cognomen femení, en romà, una tal Abitia, de lectura dubtosa. I si anem a la iconografia i a les representacions artístiques, tampoc hi trobarem dones, a no ser que de manera ja certament desesperada prenguem en consideració les representacions sempre estandarditzades de les deesses, no? Que per cert, a més, resulten francament minoritàries en relació als déus masculins que trobem, no? que tenim a l'illa. Per tant, doncs, quan hom llegeix i intenta fer cerca sobre la història antiga de l'illa de Menorca, de seguida té la clara impressió de que ens estem perdent la presència femenina en relació als primers cristians de l'illa i, si voleu, també en relació als no cristians. Clar, llavors, on són les dones? Doncs bé, mitjançant aquesta petita recerca que he fet en motiu d'aquest seminari, que és una recerca que ha sigut més de buidatge, no? de fons de buidatge que no pas d'aprofundiment, doncs he pogut comprovar de manera fefaent que efectivament pràcticament no existeixen dades sobre les dones de l'antiga Menorca, de manera que no tenim noms propis d'elles fins ben avançada l'edat mitjana, a partir de la conquesta ja tardana de l'illa per part de la corona d'Aragó, que els companys es queixaven de que tenen pocs documents, i repeteixo, ells tenen molts documents i tenen noms de dones. No? Està clar que altres investigadors que coneixen infinitament més Menorca que no pas jo, que vinc de fora i ocasionalment, doncs, ells potser hauran arribat ja fa temps a aquesta conclusió que he arribat ara, no? Però el cert és que aquest buit, el que en ciències etiquetem com a resultats negatius, fins on jo conec, jo no ho havia vist publicat enlloc o no ho havia llegit enlloc, i per tant doncs, m'he hagut de cerciorar que això era així. Ha sigut l'excusa per fer aquesta petita recerca. No? Per tant, doncs, cal, crec, prendre consciència de manera una mica més oficiosa del fet que existeix aquest buit d'informació com a primer pas per intentar esmenar-lo. Per tant, doncs, què caldria fer en un futur per conèixer millor aquestes dones menorquines? No? Francament, no tinc una resposta absoluta, evidentment,
la solució fàcil és esperar que apareguin noves dades arqueològiques i fins i tot, amb molta sort, algun nou document que, inèdit, que seria difícil per aquests segles, però no impossible. Això és el més còmode. Això de moment ens eximeix de prendre part de manera immediata en cap acció. Però mentre això no succeeix, potser estudiar bé els esquelets femenins, potser, que s'han exhumat a les basíliques de l'illa, doncs seria un primer pas important. No? Avui en dia, a més, es poden fer anàlisis genètiques i podríem tenir bastanta informació. I en aquest sentit, jo no sé si la professora Helena Cintas ens aportarà una mica més de llum en relació als esquelets de dones musulmanes, no ho sé. I en tot cas, doncs, fins que el panorama no canviï, els dos únics noms de dones dels primers segles que podem considerar ja de l'edat mitjana són Teodora i Artemisia. Elles són les dues grans i úniques protagonistes de l'illa i la resta ja és un silenci gairebé absolut. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Seguint el programa, deixarem el debat per després en acabat la segona comunicació, en aquest cas la d'Helena Cintas, la necròpolis andalusines de Menorca o la imperiosa necessitat de controls arqueològics preventius. Llicenciada en Història i Diploma d'Estudis Avançats en Arqueologia Prehistòrica per la Universitat Autònoma de Barcelona i postgrau en Turisme Arqueològic per la Universitat de Barcelona també, és membre de l'Institut Menorquí d'Estudis. La major part de la seva carrera professional ha estat centrada en l'arqueologia preventiva, l'antropologia física i la divulgació. I de fet, per nosaltres ha estat una persona de referència en aquests àmbits. Respecte a Menorca, on centra gran part de la seva activitat investigadora, destacarien les seves intervencions arqueològiques al recinte Cartellac de Torre d'en Galmés, la redacció dels textos de la guia Menorca Talaiòtica, la prehistòria de l'illa i les exposicions Arqueologia Urbana i Que la Terra et sigui lleu. Actualment continua treballant en l'estudi antropològic de les protonavetes de les Arenes de Baix, així com col·laborant en l'associació Amics del Museu de Menorca a Torre d'en Galmés. Moltes gràcies. No som professora, som arqueòloga d'urgència. Però moltes gràcies. Bé, en tot cas, som professora de català, qualque estona. Però... jo som aquí, bàsicament, per explicar-vos des d'un punt de vista d'arqueologia d'urgència el que s'ha anat trobant a Menorca els darrers 20 anys. Perquè... moltes vegades crec que hi ha com a un distanciament entre el que és el món acadèmic i després la gent que excava, ho tornaré a dir, d'urgència. I les coses es fan a deveres, intentant fer-les el millor que podem, però moltes vegades on es queda aquesta informació? A les memòries i no arriba al món acadèmic i jo crec que hi ha moltes coses que després... des de universitats, altres institucions, podríeu anar com estirant i traguem més informació. Llavors, quin és, crec jo, el problema més gros del tema de les necròpolis islàmiques? Bàsicament, que en superfície no hi ha evidències. Amb molt poques excepcions, que hi pot haver alguna làpida, però... tu passatges pel camp de Menorca i pots tenir davant i els teus peus una necròpolis islàmica que no ho saps fins que arriben les màquines, ara ho veurem. Estan a poca profunditat, llavors qualsevol arada la pot remenar, no tenen aixubar, que per una banda és una cosa bona perquè llavors els expoliadors no els interessa, però per altra també quan hi ha una trobada ningú, normalment ningú se'n dona compte, i no arriba en el Consell Insular la notícia, que és allà on hauria d'arribar. Són feines llargues, excavar una tomba, si la vols excavar bé, dur feina, perquè penseu que una vegada l'hem excavada, ja la posició d'aquell esquelet ja no la podràs tornar a veure mai més com estava originalment, i llavors s'han d'excavar bé, s'ha de treure tot el sediment, s'ha de fer totes les fotografies, dibuixos que calguin, llavors és llarg i per tancar, sempre hi ha discussions de que anem massa a poc, de que s'ha de treure, etcètera, etcètera. Són difícils d'explotar turísticament, és molt més fàcil vendre
un talaiot, un cercle, una taula, que m'encanten, que són prehistoriadora, que costi. I en canvi, una necròpolis islàmica, moltes vegades ni tan sols hi ha ses tombes picades, sinó que eren enterraments en terra. I jo crec que des de Menorca tampoc sa gent, o a nivell acadèmic, no hi ha hagut molt d'interès per fer una recerca sobre aquest tipus de jaciments. En el segle XIX i en el segle XX hi havia molt poques notícies sobre troballes d'aquest tipus de necròpolis. Tenim la famosa làpida de Lucas Aldent, o Lucas Aldent petit, que està perduda, que els germans Ramis la xerren d'ella, són els que la donen a conèixer, i és única que està associada a una tomba. Diuen que la troben dins d'una tomba i que està molt a prop de les cases de lloc. Jo que sal dent està a la carretera que va de l'O a Sant Bou, molt a prop del trencall que després pots anar cap a Torre d'en Galmés. Llavors està clar que allà hi ha una necròpolis, n'hi ha una altra molt a prop, que no tinc clar si està recollida en el Consell Insular o no en el catàleg, que és dins la Quintana del lloc de Llucalari Vell, que els propietaris fa com 30 anys van decidir hormigonar perquè ningú l'anés a destapar, ningú volgués excavar allà, però possiblement també és islàmica. I després hi ha també la famosa pedra trobada a Sant Antoni Martí, que també està documentada, i un parell de la zona de l'O, però que van sortir dins una paret seca i s'han empedrat d'una cuina, que no la tenim associada a tombes. I després, allà aquesta d'aquí, que no et surt de vosaltres? No. La que teniu més de vora Mó, que és de Viniatar, o també li diuen la Florida, crec. Llavors aquesta, ara ens arriben a Cristina Rita, xerra d'aquesta necròpolis de Margaret Murray, que suposo que us sonarà, és la gran Margaret Murray. Llavors també l'admir molt, que quedi clar, som molt fans jo de Margaret Murray, però aquí li he de dur la contrària, perquè ell en cap moment l'associa a una necròpolis d'època islàmica, tot i que diu que dins les dues tombes que excaven troben alguns fragments de ceràmica islàmica, i ho interpreta que són aportacions posteriors. Però després, en el seu llibre, que publica com a Trapucó, sabeu que ella va escriure tres llibres sobre Menorca, un de Sa Torreta i dos de Trapucó. En el segon tom de Trapucó afegeix les notícies d'aquesta excavació, i podeu veure l'orientació de les dues tombes, i diu que els dos cossos, un home i una dona, estan lateralitzats damunt la banda dreta. Llavors quadra molt bé. I l'estudi posterior que es fa, que el fa John Cameron a Anglaterra, llavors deduïm que aquests ossos estan encara allà a Anglaterra, seria interessant intentar saber on són i fer una datació de carboni 14 per realment comprovar si són d'època islàmica o no. John Cameron destaca això, que són un home i una dona d'edat ja mitjana, perquè diu que les sutures cranials a la cara interna estan obliterades. Llavors era un indici que empraven en aquella època per dir si eres de la segona, si estaves a la segona part de la vida o a la primera. Avui en dia diríem que són adults madurs. I tant l'home com la dona tenen una dentició perfecta, segons ell, i tenen totes les peces dentals, no hi ha cap pèrdua dental, i no tenen càries. Això pot semblar una tonteria, però si coneixeu una mica com funciona el tema de la dentició, sobretot en necròpolis cristianes, sol haver-hi moltíssima més càries. Llavors, això ja, tema càries, on anarem xerrant. El que he fet és comprovar
abans si en Mascaró Passarrius xerrava d'aquesta necròpolis, i sí que en xerra, diu que les cava de Margaret Murray, aquestes dues tombes, ell no entra en cronologies i diu que hi ha 12 tombes. Aquesta és una cosa que he vist també al llarg de revisant tota la bibliografia, que durant tot el segle XX, tant Aramabén Hernández Sanz, el mateix Mascaró Passarrius, van xerrant, en Flaquer també, van xerrant de necròpolis en superfície, a l'aire lliure, i necròpolis dins coves, i diuen que potser n'hi ha qualcuna que és islàmica, però són com a petites idees que deixen anar, però ningú fa un estudi sobre les mateixes. Llavors, si agaféssim totes les tombes que trobam picades a la roca, que trobam dins coves, antics hipogeus post-talaiòtics, i miréssim, a veure, tinguéssim una manera de saber si són islàmiques o no, jo crec que ens sortirien moltíssimes. Aquí m'he posat algunes, les de dalt són del migjorn, i després hi ha diverses coves, moltes d'elles relacionades amb els barrancs, on podem trobar tombes. El tema de l'orientació, perquè el primer que cercam molts menys que quan pensem en les tombes islàmiques és que els enterraves encarats a l'est. Però bueno, no sempre, i depèn. A vegades no podien, a vegades sí, a vegades depenia d'on venia aquell grup de població. Llavors no pot ser una referència, o almenys l'única referència. Llavors ens plantam el 2005, només en 4 notícies de possibles necròpolis islàmiques, d'acord? I entre el 2005 i el 2023 en tenim moltíssimes més. Tenim a Ciutadella, tenim a la zona d'Estrancai, on hi ha Torre Llafuda, Torre Trencada, aquesta d'aquí és l'Ivent dels Ajups, tenim zona Cassana, tenim les zones polígon industrial de Mó. A més, tenim algunes altres indicis que potser només tenim una tomba, o tenim la sospita que també poden ser islàmiques, que aquestes no hi entraré. Hi ha una de Senitja, que també hi ha un enterrament que podria ser seguint el ritual islàmic, que en principi ara hem demanat per fer una datació de carboni 14 i l'hem inclòs en un estudi d'ADN, que després en xerraré. I després també tenim dins una cova de Ciutadella alguna sospita que hi pot haver dos individus també d'aquesta època. I després aquest d'aquí baix, que és un enterrament d'un adolescent ves costat de la mà, que també podria ser segons el ritual islàmic, però en aquest cas sí que haurien de fer carboni 14, perquè podria ser qualsevol època, quan una persona que mor dins un vaixell i s'atracen a la costa, perquè sempre que poden, abans de tirar un cos a la mà, intenten arribar a terra i enterrar-lo. Llavors podria ser de qualsevol moment, en aquest cas no de la Menorca andalusina. Llavors, què ha passat perquè hi hagi ara, de cop, en 20 anys, tanta informació? Pues, ha passat això. Moltes màquines que hem consumit territori, hem ampliat carreteres, hem fet canvis en els carrers de Ciutadella, dins cases de Ciutadella, etc. Llavors intentaré ràpidament explicar-vos una mica quins han estat aquelles troballes més importants, però sempre estan relacionades amb altres tipus o de jaciments, en jaciments d'altres cronologies. La primera necròpolis islàmica que es va trobar durant una obra va ser a Poima quarta fase, aquesta ampliació del polígon industrial. Si teniu present el carrer de Mercadona, des de Calón, que puja per amunt, hi ha un moment que s'estreny just abans d'arribar a la rotonda de l'aeroport, perquè s'estreny, perquè excavar tota la necròpolis era acá. I van decidir que allà, com ja en principi no hi havien d'anar més naus, podien fer el carrer més estret.
Llavors es van excavar estrictament aquelles que havien de ser posteriorment destruïdes. I per què es va fer? Perquè hi havia un control arqueològic allà. Per aquest mur que veus aquí hi ha un altre mur on les pedres encara són més grosses, que estava associat a ceràmica prehistòrica. Llavors aquest mur s'havia de desmuntar perquè per aquí havia de passar aquest carrer. També es va aprofitar per fer algunes cates, com veus allà, que no van tenir cap resultat positiu a nivell arqueològic. I després també dins els mateixos programes van traslladar una sèrie d'elements etnològics. Llavors, mentre els arqueòlegs estaven fent feina en aquest, per desmuntar aquest mur, aquí ho podeu veure millor, el plànol que hi havia en aquell moment, de per on havia de passar aquest carrer. Aquí, aquesta línia, el que està marcant és d'un desnivell, vale? Hi ha una petita terrassa, i després l'altra línia més petita és aquest mur que us deia talaiòtic. I aquí podeu veure el carrer a mig construir, i just quan va arribar en aquest desnivell que us deia, en aquesta terrassa, que veig la fotografia, no es veu res, és una esplanada, era una tanca que es llaurava i et sembrava, era un cementer. Llavors el maquinista, això és el tall que va començar a fer la màquina, que es veu aquí, i ja dins la terra es poden veure un crani i diversos ossos. En aquest cas, el maquinista va veure a la vegada dos cranis que li van rodolar, sembla un susto un poc gros, possiblement per això va avisar, hi havia els arqueòlegs, com us deia, fent feina un poc més amunt, i es va poder identificar que realment allà hi havia una necròpolis. Llavors, què passa? O què m'ha demanat jo? Si no hi hagués hagut els arqueòlegs allà, perquè a posteriori és una cosa que a nivell, diguem, dins una obra, s'ha encarregat o l'arquitecte, no t'ho dirà mai, però els maquinistes i els obrers, al final acabes fent amistat. I sempre te diuen, ah, és que fa 10 anys, no sé on, van sortir uns ossos. Llavors, gràcies a aquell mur talaiòtic, ara tenim 50 tombes. Bueno, no els tenim perquè va passar la carretera, el camí per damunt, però tenim informació, tenim més de 50 esquelets d'aquest moment, de la zona de Moa. Aquí podeu veure com hi ha diferents nivells de conservació. El que teniu més avall havia perdut tota la part esquerra. Si a l'hora d'acabar la tomba trobaven roca, picaven dins la roca, però si no, la fossa era dins la terra. Llavors, què passa? Aquells que estaven dins la terra estan molt, molt més fets malbé pels danys d'arada i per la pròpia màquina, en canvi, els que tenien la roca que els protegia estan millor conservats. Tot i això, la veritat és que, excepte una tomba que possiblement era d'un nounat que havia desaparegut, totes tenien restes. Llavors, aquestes tombes, ja tot d'una van veure que eren individuals, que estaven de cubit lateral dret, que normalment tenien les cames estirades o lleugerament flexionades, i els braços damunt la pelvis o damunt l'abdomen. En aquesta posició no hi estaven mai. Llavors no tenien aixovar i estaven bastant orientats cap a l'est. Llavors la conclusió va ser que era una necròpolis islàmica, es van excavar totes les tombes, es va fer un estudi, vaig molt ràpid perquè només tenim 20 minuts. Llavors s'han datat radiocarbònicament i sabem que són des de mitjans del segle XI fins a la conquesta, sabent les proporcions d'homes i dones, etc. Aquí teniu la comparativa en les dues tombes d'Anna Margaret Murray, veus que estan una mica diferents.
Llavors, en total hi havia 53 individus. No tenim individus entre 5 i 15 anys. Sabeu que quan una població, diguem, està ben alimentada i no hi ha grans crisis, ja sigui per epidèmies, etc., normalment no hi ha individus entre 5 i 15 anys. Vale? En trobem els més petits, que sol ser entre un 40 i un 60%, no passen de 5 anys. I després, a partir dels 15, solem tenir un gruix de dones, normalment, que són les joves que moren en relació a problemes amb el primer part. Vale? En aquest cas, compleix aquesta característica. A més, tenim un índex de masculinitat prou baix, hi havia menys d'un home per cada dona. Tenim aquest gruix de dones joves i una esperança de vida que seria entre els 40 i els 45 anys. Val? No vol dir que no hi hagi gent més gran, perquè penseu que l'esperança de vida es compta també tenint en compte aquests que moren fiets. Tindrien una alimentació bona i a més una dentició també perfecta, amb poquíssima càries, havien perdut molt poques peces dentals i teníem poques marques d'estrès ocupacional. L'estrès ocupacional són aquelles marques en els ossos que deixen una acció repetitiva, una feina feixuga i repetida sol deixar les marques en els ossos. En aquest cas en trobem molt poques. Ja passam al 2013, una altra vegada tenim un jaciment prehistòric, tenim una carretera i una altra vegada, gràcies al jaciment prehistòric, trobam una petita, en aquest cas, necròpolis islàmica. És a Zona Cassana, en el terme de l'O, bastant a prop d'una d'aquelles làpides que us he mostrat abans. I ja veus que a vegades toca fer feina també de nit i amb maquinària grossa. Quan has de controlar aquest tipus de pala, és molt difícil trobar una tomba abans que la destrueixi. Llavors, normalment, sempre n'hi ha algunes que es veuen afectades. Aquí teniu un exemple, enmig d'aquestes línies, hi ha les restes d'un esquelet i les línies són les marques de les dents de la pala. Vale? Llavors, aquí la sort era que la majoria estaven dins tombes picades, llavors aquests es van salvar, però els dos que estaven directament dins la terra no es van poder salvar més que petites parts. Una altra vegada, en aquest cas només hi ha 6 individus, destaca que només hi ha un home, les altres són dones i també destaca aquesta lota entre 12 i 14 anys. I aquí hi ha una petita curiositat, però que pot ser interessant a l'hora d'intentar establir qui era aquesta gent, i és que aquest esquelet que us he posat té un braç que el té flexionat i l'altre que el té estirat. Però el que té estirat realment el que tenia és una patologia. Tenia una fractura antiga, curada, que li impedia flexionar aquell braç. Però ja es van preocupar que aquest el tingués en aquesta posició. I per què dic això? Perquè si ens fixem en la posició dels braços de tots els esquelets, només Somu té les mans a l'alçada de la pelvis. Totes les dones estan en aquesta posició. Llavors, això és un fet diferencial que només passa en aquesta necròpolis. Llavors, és una cosa que ja, bueno, us pot fer pensar que vam perca. També una dentició pràcticament perfecta i ben alimentats. A nivell d'orientació coincideix molt amb les dues tombes d'Anna Margaret Murray. A la vegada que estàvem excavant aquestes necròpolis, diguem-ne, rurals, s'estaven començant a trobar moltes tombes dins Ciutadella. A una zona que no estava documentada per les fonts com a de cementiri, el cementiri musulmà, segons les fonts, és de vora la plaça Nova, no aquí, que serien el carrer que surt de davant la catedral cap a Can Saura. Llavors, aquí podeu veure les primeres que es van trobar, que és dins aquest casal que avui és el Museu de Ciutadella. Hi havia una sèrie de tombes picades a la roca, algunes buides, algunes en restes, i destacava que la majoria de les que es conservaven els havien fet com una espècie de llit d'arena. Tot d'una van pensar si era arena de platja, però els geòlegs van confirmar que no, que era d'una pedrera. Però és una arena que la van dur a posta per fer aquests llits.
Llavors hi havia també representats tots sexes i edats. I a mesura que aquests anys sabeu que Ciutadella ha patit un procés de canvi de propietat, moltes antigues cases ara són hotels, etc, etc, en tot aquest moviment que hi ha hagut, les obres han anat aportant dins les cases, com és aquest cas de la Sin Nombre, que era una pastaleria i ara és un hotel. Veus? Això és el menjador de la casa i davall una de les parets tenim un enterrament d'un esquelet femení en aquest cas. D'acord? Aquí baix teniu la casa que va ser on va viure Nàgel Ruiz i Pablo, que també ara és un hotel, i dins el pati, una mica per davall que es vesí, aquella paret que es veu allà, el que volien era obrir un portal per anar directament a Natsaturrani, i es vam identificar també dos esquelets. D'acord? I dins de casa també, però dins de casa van sortir molt remenats perquè era a través d'una psíquia i va ser més complicat. Llavors, enmig del carrer també, no us explicaré tot, però un cas també a Marena. Llavors, clar, fem feina com podem, però a vegades també és difícil. D'aquesta tuberia d'aquí entrava i sortia una rata, vull dir, perquè es feia un poc idea de com hem de fer feina a vegades. I n'hi ha que estan molt, molt profundes. En aquest cas hi havia diversos nivells. La potència era bastant important i hi havia enterraments just de baix de cera. Els santes, les peces, les rajoles ja pràcticament sortien. Això és un dels casos que de baix de cera ens va sortir una concentració molt, molt, molt important d'esquelets, n'hi havia, en vam identificar 10 i si haguéssim obert més continuarien. Possiblement en aquest cas aquesta concentració es deu que tothom es volia enterrar entorn a un personatge important. I un poc perquè entengueu com funcionava, això és un exemple de veus tubos per tot, etc, etc. Aquí davall aquests tubs podeu veure que en vam extreure un també. Llavors, en resum, aquesta zona d'aquí, la que teniu en color groc, és la que fins ara hem pogut identificar o que aquest se m'acabara de Sant Medina Mallorca. En teoria, segons les fonts, estava allà dalt. No vol dir que allà dalt no n'hi hagi una altra, però aquesta no la teníem localitzada. Llavors, en resum, de Sant Medina tenim entre 30 i 40 individus, perquè és que això sí que no n'hi ha cap que estigui estudiat. En principi, a l'hora d'extreure, vam veure que eren homes, dones i fiets, estan a diferents nivells, i destaca aquesta concentració. Normalment, quan hi ha aquestes concentracions, si no és per falta d'espai, és perquè tothom es vol enterrar al costat d'una persona important i estan encarats als sud-est. Us ho he posat una altra vegada també damunt aquest plano i veig que coincideix en Sona Cassana i en Susana Margarit Murray. I ja aquí som, us poso també aquí damunt la darrera necròpolis, que és la que ha sortit fa més poc, la dels Jups, fent l'ampliació de la carretera que entre Ferreries i Ciutadella. Però ja podeu veure com en aquest cas l'orientació és una mica més cap al sud. No totalment cap al sud, però bastant. I me queden encara 5 minutets, puc? O... Sí. És que ja m'he passat, però ja cap. La Macbara dels Aljubs va sortir el 2019. En aquest cas sí que va ser gràcies a una petita tomba aquí. Veus que això és el retall de l'entrada d'un lloc que hi havia bé davant i es ve aquesta tomba. I en aquesta zona teníem notícies d'en Joan de Nicolàs que quan ja es havia fet unes obres prèvies havien sortit restes, però també dins ment d'arqueologia de Silla, la gent pensava més en una necròpolis tardo antiga que en una necròpolis islàmica. No sé com és que tendim sempre, no? És com un caixó de sastre i tot tardo antic, tardo antic, tardo antic. I moltes vegades possiblement és més islàmic que això. Llavors, a l'altra banda,
veus, es retall ja que estava afectat per l'actual carretera i dalt una paret seca. Aquella paret seca s'havia de moure i es controla arqueològic també perquè a part hi ha un hipogeu i hi havia més coses de vora. Llavors aquí us van sortir 21 individus de totes les edats excepte de 14 a 30 anys, que s'està per investigar, per pensar i per cercar paral·lels, que és molt estrany que no surtin entre 14 i 30 anys. Els índexs de masculinitat és molt diferent en els que havíem vist a Poima, aquí és de 1,6, recordeu que allà era 0,8. Tenen moltíssimes patologies, quant a la resta havíem vist que no. Tenen moltes evidències d'estrès ocupacional i tenen molt mala salut bucal, un 13% de càries i un 11% de pèrdua de peces dentals. És moltíssim. D'acord? Llavors, aquí us he posat aquesta imatge perquè es veu que li falten peces dentals. Aquí teniu una foto aèria de les tombes una vegada van ser localitzades, també us dic que va ser amb el mateix tipus de maquinària, vull dir que també n'hi va haver algunes que es van veure afectades. Aquí teniu un exemple, n'hi ha un que ha desaparegut el crani, un altre tot el fèmur esquerre o tota la cama esquerra. És inevitable, hi hauria maneres d'evitar-ho, però serien més costoses i per ara es fa d'aquesta manera. Altres van tenir la sort que no, que estaven perfectament conservats. Ara me tiraré una floreta, però el que hem après a l'hora d'excavar, dels primers, quan el 2005 excavàvem i no sabíem molt bé com deixar els esquelets de manera que es vegés, ara el que feim és, encara que mos diguin que hem d'acabar, pues no escoltam i traiem tota la terra que és possible per deixar aquesta imatge, perquè després per estudiar temes de posicions, etc., no hi hauria manera de fer-ho. En aquest cas m'ho l'he posat també perquè us fixeu en el tema dels braços. I aquesta és l'única tomba de totes les que us he xerrat avui, de la que tenim evidència de coberta, que és aquesta pedra que es veu més caiguda. També se quedava per davall de la paret seca que us he dit abans, la que queda més al sud, en la llàstima que havia estat expoliada. Totes aquestes pedres que veig dins, és qualcú que l'havia trobada, potser és pagès, no sabem qui, l'havien remenada, no havien trobat res, i havien tornat deixats ossos allà mateix i l'havien omplert de pedres. Però una vegada eliminada aquesta llosa, podeu veure que sí que es conservava in situ les cames. I a més, veus que entorn a les cames allà com una sombra, és negatiu del cos. Segurament era una senyora en sobrepès i amb moltíssimes patologies que ens estem encara estudiant, tenia criba orbitària, és a dir, va morir amb una anèmia molt important, tenia unes ossificacions dins la part interna del crani, se li havien fusionat les vèrtebres, quasi tota la columna vertebral, tenia moltíssimes patologies. Aquí, aquesta no és una la columna seva, és d'una altra, perquè vegeu també com han desaparegut tots els discos intervertebrals i es van unint unes vèrtebres amb les altres. Altres exemples d'aquestes malalties d'aquesta població, aquest esquelet tenia un abscés, una infecció a un queixal que li va provocar una infecció a tota sa cara, va morir amb un mal que havia estat important. Aquesta vèrtebra que teniu a la part central possiblement us està dient o mutxerra de malalties, ja sigui brucel·losis o tuberculosis. Brucel·losis és el que abans li deien la febre de Malta. I aquí baix teniu un primer metatarsià que està totalment aplanat. Llavors, ja per acabar. Sí, per acabar, més és que no us vull deprimir perquè és que estan fatal aquesta gent. Artrosis, hi ha coses que no havia vist mai, un nivell de desgast molt important. I per concloure,
Jo que m'agradaria que quedés clar és que com a mínim ja en tenim 5 de Macbares o de Macbir, que són resultats però pràcticament totes de controls arqueològics que res tenien a veure amb aquestes necròpolis, sinó amb altres restes. En total tenim uns 100 individus, tant de ciutat com del camp, que segueixen el patró de ritual islàmic, amb petites variacions, i que se que destaca més, se que és més diferent, és aquesta de dels jups. Llavors, per què pot ser? Per una diferent procedència d'aquest grup, per un diferent estrat social, per diferent cronologia. Són coses que ens queda pendent d'estudiar. També hauríem de revisar el catàleg de patrimoni per fer un recull de totes les possibles necròpolis que de les que no tenim informació de quina cronologia són, per fer una base de dades, intentar excavar alguna o recollir mostres per ampliar aquest conjunt, seguir amb els estudis antropològics d'allò que hem hagut d'excavar a la correcuita, però com a mínim que l'estudi antropològic es faci, que es comparin unes amb altres, que es segueixi datant en carboni 14, que es faci ADN, que això ho estem fent a través de la Max Planck, institut aquest, un institut alemany, estem fent mostres d'ADN. I ja per acabar, jo crec que de tot el més important és que els controls arqueològics no només els afeguem quan hi ha un jaciment prehistòric, perquè hi ha hagut, s'han sembrat en els darrers anys moltíssima vinya, s'ha sembrat moltíssima olivera, s'ha picat moltíssima pedra dins les tanques, tots els afloraments de pedres han anat picant per poder sembrar més, sense control arqueològic. I potser s'han trobat coses que no s'han vist o no s'han volgut veure i estan totalment perdudes, i potser hem de començar a fer cosa. I això és tot, moltes gràcies. Bé, som un poc fora de temps ja, però tindrem uns breus moments per debatre un poc aquestes dos seminaris. Si m'ho permeteu, començaré jo a fer una petita pregunta, ja una plantejar una petita qüestió, sobretot a Jordina. Faré un mea culpa, veureu. Tenim més epigrafia de la que hi ha publicada, la tenim estudiada, però no la tenim divulgada, i això és el que produeix certes dissonàncies actuals. Parcialment és culpa meva, com he estat encarregat jo pel Museu de Menorca, vaig fer un estudi sobre els grafits de la basílica del Cap d'Esport de Fornells, interessantíssims, però malauradament som d'aquella generació amortitzada per la universitat, que la precarietat ens va deixar a l'intempèrie i va coincidir tot en un moment meu personal desastrós, que no ho vaig poder en aquell moment desenvolupar. Dit això, que no volia desvincular perquè evidentment una cosa és la manca de ciències, conseqüències de les males condicions dels treballadors. Dit això, tenim justament en el Cap d'Esport hi ha una tal Joannia grega. La majoria de la documentació del Cap d'Esport és grega, tot i que hi ha llatina, hi ha un bilingüisme molt interessant. Problema que tenim, perquè evidentment sempre tenim problemes, segons la reconstrucció arqueològica, està associada a un altre grafit que posa davant Agui, santa, no sé què, no hi ha cap Santa Joània, jo s'encaix no el veig gens clar, per jo és un nom personal i no una santa, i aquí qualcú m'ha d'explicar aquest encaix, en quin, per què s'ha decidit que encaixaven les dues peces, perquè jo no el veig del tot. Clar, la lletra a més és molt diferent, vull dir que, bé, per tant, podríem tenir una. L'altra que podríem tenir, me moc ja fora de la basílica, a la cova justament que anomenant de Diodorus, tenim un tassidur i una tassidur, perdó, i un jacidur. Semblen coetanis justament en Diodorus, amb Diodorus s'ha especulat molt sobre quina era la seva natura, la seva data no la tenim clara perquè no té cap mena de context, ens hem de basar en la paleografia. Jo, que m'ha de dir que llegir, som els primers escèptics en datacions paleogràfiques, perquè passen coses i més en comunitats que la cultura escrita és la que és, i tot plegat, si acceptam que en Diodorus és d'època cristiana, aquesta Tassidur, que té un nom nord-africà, amazic, clarament, absolutament, sense dubtes en aquest cas, perquè té també el seu masculí que ens permet jugar gramaticalment amb això, tindríem un segon cas. D'epigrafia cristiana n'hi ha molta més, sobretot d'època bizantina, aquesta col·lecció de
sivelles de cinturós, anells i tota aquesta història que en De Nicolás fa anys que treballa. Des del 2015 tenim un treball fet, però que ha de sortir en un llibre publicat per en Cau, que no acaba de sortir mai, vull dir, des del 2015 això està enviat, vull dir que en qualsevol moment supos que apareixerà, però ja, de fet, si miram el llistat de noms, n'hi ha més ara, vull dir, d'aquesta època, perdó, que no d'èpoques anteriors, vull dir, l'època romana, que no li deien fosca, tenim manco noms que no ja d'aquesta època tardana. Bé, volia dir que volia disculpar perquè és en part culpa meva tota aquesta situació. No, no, al contrari, al contrari, és això que has comentat, no? L'acadèmia sovint maltracta a les seves creacions. Animar-vos a això, bueno, publicar quan abans millor aquestes dades, sí, perquè ja veieu feina està feta. Que tenim aquest, bueno, aquests buits i sap greu, no? És a dir, els resultats que teniu, però tu així de memòria, quin percentatge veus entre homes i dones? Tenim un nom, dos. Per tant, continuem en aquesta foscor. Sí, absolutament. Eh? Sí, va, va, totes les restes són petros, són totalment masculins. Va, i... va. Gràcies. Molt bé. I una segona qüestió que volia dir ràpida és justament la manca de conflicte en època vàndala. La documentació que surt arran del concili de Cartago ens indica que sí que hi va haver un conflicte perquè la notícia Àfrica, tota aquesta sèrie de documents, on tenim documentat el segon bisbe de Menorca, Macari i els altres, els primers per Mallorca i els primers d'Eivissa, assisteixen allà. A més, estan enquadrats interessantment dins les diòcesis de Sardenya, que això ens indica ja una administració interessant. Aquí ven emmarcat amb l'abreviatura de Peruícet, que tradicionalment la historiografia nacional catòlica entès com que van ser màrtirs de la fe catòlica, els estudis actuals, sobretot dels francesos, que són els que en aquella zona s'hi dediquen més, ens diuen que aquí el que va dir és que va morir a la fe i va acceptar la reconversió arriana. Per tant, potser el bisbe l'hauria de llevar de la sala del Palau Episcopal, que també el tenen allà penjat, però bueno, això... Bé, en tot cas, es tracta d'una conflictivitat, diguem, de nivell polític-religiós, no, sí, social, que és, vull dir, ho deia en, sí, aquest, sí, sentit, no? De que realment aquí la vida continua. Sí, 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 absolutament, tant, doncs, no hi ha cap. En aquest, sí, sentit deia això de que no hi ha conflictivitat. Gràcies. Perfecte. Bé, això ja calla. L'arrianisme és el que segurament va fer que després... segons quines figures i siguessin més, diguéssim, benevolentes amb els jueus. Sí. Volia fer una pregunta. M'ha semblat molt interessant les dades dels morts dels polígono. Ah, dels polígono. Sí, perquè és una mostra que jo penso que és significativa, són 51 casos. El que passa que l'esperança de vida que dones és de 40 a 45 anys. Sí. I me sembla que si comparam amb l'esperança de vida que hi va, perquè això arrellam de l'any 700, 800, 900, 1000 o 1100, és dit. I me sembla que és una esperança de vida optimista si ho comparam amb l'esperança de vida que a lo millor no es trobam tres segles després. En aquest cas, jo diria que hauria de ser més optimista encara, perquè amb aquests 40-45 anys compta aquells fiets que moren abans de 5 anys. Si hagués posat l'esperança de vida una vegada superada aquesta crisi, diguem, infantil, a partir dels 20, pujaria cap als 50-55. Tenim bastant d'individus que està clar que tenen més de 50 anys. Però no és una cosa, diguem, estranya, sinó que està dins la normalitat aquesta esperança de vida. Pensem que l'esperança de vida, per exemple, a la Menorca prehistòrica era per les dones no tant, les dones 35-40 i els homes 40-45. Vull dir que no surt de la norma. I en aquest cas serien del segle XI al segle XIII. Llavors, en principi, per això no la veig dins la normalitat. Sí, i el que surt a la cova de Viniatris que estan excavant ara i tot el que fan a Tübingen i també que duen a Maixplan, l'edat comença, segons quin individu, a pujar més. Sí, ho vaig estar xerrant amb la Marta i clar, és que també depèn de si tu a l'hora de fer de donar aquesta dada inclous els fiets acabes de néixer o no.
Llavors, per això hi ha dues maneres de fer-ho. Normalment es donen les dues dades. Una que és en el moment de néixer i l'altra que és a partir de superar aquesta edat infantil, o a vegades en les dones, a partir d'entre els 15 i els 20, que es considera el tema del primer part, sempre és un moment difícil. Bueno, jo crec que el que falta és analítiques i l'època prehistòrica quan es fan analítiques i tornar-hi a la cova de Vinyatris, que és el darrer que s'està excavant, surten homes i dones sempre amb els mateixos ritus. Vull dir que en època prehistòrica potser no hi ha tanta diferència entre homes i dones. Tu que demanaves un poc aquesta diferència, potser aquest costum de respecte, o que pensam que hi ha més respecte, doncs potser continuaria, però no ho sabem. Però bueno, com falten analítiques, aprofitau que l'any que ve Fundació Palarc sortirà la convocatòria per analítiques a principi d'any, i que sempre hi ha una quantitat important de doblers per això, si es presenten projectes a les convocatòries, que és el que no es fa. Pues jo crec que anirem en el break, no? Jordi?